Soc Josep Rafecas i Gené, nascut a Llorenç del Penedès, fa 68 anys, o sigui l'any 49, l'11 de setembre, no sé si és significatiu o no, però doncs és com a mínim com a curiositat. I tota la meva vida l'he desenvolupada a Llorenç, o sigui el poble de Llorenç del Penedès. I allí, he viscut sempre allí, he treballat en altres llocs, però sempre vivint a Llorenç del Penedès, i la meva vida social està molt, molt arrelada al poble i en especial a l'entitat al centre de Llorenç, que és on vaig començar tota la meva activitat en aquest món. Vull dir, de petitet ja doncs ni anàvem al centre a veure teatre, a fer-ne, ja quan necessitaven un nen per fer teatre amb els grans, això. Després doncs també amb el món del ball de bastons, vaig estar molts anys amb el grup de ball de bastons d'allí de Llorenç, i amb els falcons, que també he estat molts anys amb els falcons. Familiarment ja, vull dir, ja ve d'arrel, inclús he portat aquí una foto amb ma mare, que, de l'última obra que va fer, ara fa uns anys. Ja feia teatre, eh? La ma mare va fer moltíssim teatre. Tant que, per exemple, per Quaresma, com que no es podia ballar, feien una obra de teatre cada setmana. O sigui, els 7 diumenges de Quaresma feien 7 obres de teatre diferents. Això allà a Llorenç? Allà a Llorenç, allà al centre. I llavors, anys... i pràcticament, feien, i quan acabaven l'obra, els deien, diumenge que ve farem aquesta. I llavors començaven a ensejar la que farien el diumenge següent. Alguna d'elles era repetida, perquè no, si no potser no s'hauria pogut desembossar tanta cosa, clar, amb el puntador i amb tot l'estil d'aquell moment. Però això havíem fet, 50? Però havíem fet molt de teatre. Abans, abans. Abans, fins i tot als 40. Abans, perquè als 40, perquè quan es va casar, allí, per, quasi per tradició, per entendre'ns, o era habitual, que paressin, o sigui, deixaven de fer teatre les dones. Els homes continuaven, però les dones deixaven de fer teatre quan es casaven, habitualment. Ella va continuar, va ser una de les poques que va començar a fer teatre després de casada, però no amb la continuïtat que havia fet abans, i sobretot quan feien alguna obra que ja es havia fet, llavors ella la continuava fent. Però en havien fet moltíssimes, sobretot en aquella època, molts pitarres, els havien fet tots els pitarres clàssics, els clàssics de la Batalla de Reines, Ferrer de Tall, bueno, totes aquelles que eren, diguem-ho així, més dramàtiques del pitarra, aquelles les havien fet pràcticament, o contramestre, totes aquestes les havien fet totes en aquella època d'ells, i altres obres d'aquell moment. Això era emparat dintre doncs, de l'entitat del centre, que en aquell moment era Centro Catequístico y de Acción Católica, perquè l'entitat aquesta, abans de la guerra, se'n deia Centre Moral Instructiu, com moltes altres entitats d'aquest tipus, però hi va haver els fejusistes. Els fejusistes, que és la Federació de Joves Cristians de Catalunya, va fer seu allí al centre. I un cop acabada la guerra, van tancar-lo, perquè no podia ser que, com que havia hagut els fejusistes, que era catalanista, també ho van tancar, tot i que fos centre parroquial. I llavors ens ho va agafar la parròquia com a apèndix seu, va dimitir tota la junta, i el capellà va anomenar junta nova, que va tornar a anomenar la mateixa junta que hi havia. I en aquell moment, llavors van tenir que canviar el nom, per Centro Catequístico y de Acción Católica, i llavors van poder tornar a obrir, amb totes les dificultats del català i de tot això. Però ells ho van viure moltíssim. Per exemple, al començament, després de la guerra, no deixaven fer obres en català. I la primera obra que van fer en català era Don Gonzalo o l'orgull del Gec, perquè està escrit el text, el títol diu Don Gonzalo o l'orgull del Gec. I llavors van treure l'orgull del Gec i van fer Don Gonzalo, però era en català ja. I llavors amb això van fer, diguem-ho així, la trampa com per poder-la fer en català. I
Va, postguerra, això, Això era postguerra, això era postguerra. Però és quan, llavors, ella, esclar, era quan ella va començar a fer teatre, ma mare, això, i molt. Llavors, també, després de la postguerra, abans, amb els fejusistes, havia començat la moguda dels Falcons, allà a Llorenç, sense haver-hi grup. O sigui, no hi va arribar a haver grup abans de la guerra, però sí que ja hi va haver una mica de moguda. I després de la guerra va quedar el grup de Sant Vicenç dels Horts, amb Falcons. Que en aquests Falcons de tipus més gimnàstic. Més gimnàstic, que és el que originàriament era, que eren els que eren els Falcons pròpiament. I llavors els de Sant Vicenç dels Horts van venir a Llorenç ensenyant-ne després de la guerra, o sigui, els anys 40, 41, 42, i el meu pare era un dels que més s'hi va ficar i que anava al davant dels Falcons. Que hi havia l'anècdota, doncs, que per poder venir a ensenyar, per exemple, hi ha l'anècdota de que anaven amb dues bicicletes cap a l'estació de l'Arbós, perquè a Llorenç no hi ha estació, o sigui, anaven un dalt de la bicicleta amb una bicicleta buida al costat, i anaven fins a l'estació, arribava el de Sant Vicenç, agafava la bicicleta, s'anaven cap a Llorenç, ensenyaven el que havien d'ensenyar, i llavors se'n tornaven amb les dues bicicletes cap a l'Arbós i tornaven amb la bicicleta buida cap a Llorenç. I llavors allí van ensenyant-ne i l'any 43 van començar els Falcons pròpiament a Llorenç. El 43? Els Falcons a Llorenç. I llavors van fer 42-43, ara no facis dir que no m'equivoqués. Però vull dir que va ser una empenta forta i llavors van quedar durant molts anys com a grups de Falcons només Sant Vicenç i Llorenç. Sant Vicenç ha desaparegut, Llorenç s'ha mantingut, però llavors van aparèixer tot el moviment de Falcons que jo diria una mica emparentats amb els castells, o derivats d'on té llocs on hi ha castells, on hi ha tradició castellera, que són aquests Falcons, que és a dir, fer grans piràmides i fer grans construccions sense pinya, això, però doncs fer castells nets, una mica per dir-ho d'una manera, no ben bé, no, perquè són figures també estètiques i algunes d'aquestes també les feien. Però encara el grup de Llorenç encara manté, per exemple, el que nosaltres en diem conjunts de dos i conjunts de tres, que són moviments gimnàstics de dues persones o de tres persones, que fan números tots alhora, que és una mica el que era en aquell moment l'essència dels Falcons. Doncs ja dic que això, per herència, doncs, esclar, mon pare això ho va viure i va continuar, a més, portant els Falcons quan ja era gran, que ell no en feia ja, però doncs els va dirigir fins molts anys. I llavors jo, quan vaig tenir l'edat, sóc molt carròs, no vaig poder anar mai gaire amunt. Vull dir que em vaig incorporar als 14-15 anys, que sí que era fortot, per ficar-me sota ja. O sigui, ja vaig anar de seguida a fer de baix, per entendre'ns, o a aguantar, més que no pas a emparrar-me. Però bueno, però vaig participar amb els Falcons durant molts anys. Després també els vaig arribar a portar junt amb el Pau Mitjans, els portàvem conjuntament durant uns anys i doncs aquesta continuïtat també hi és. I també quan va ser l'edat normal, que llavors ens incorporàvem al Ball de Bastons, que eren 15-16 anys, també em vaig incorporar al Ball de Bastons de Lleida de Llorenç. I llavors vaig fer Ball de Bastons doncs, fins que vaig marxar. I ja hi havia Ball de Bastons quan tenies tu... Llorenç, hi ha Ball de Bastons des de... O sigui, tenen més de 100 anys. Però vull dir, després de la guerra hi va haver continuïtat? Sí, hi va haver continuïtat, sí. O sigui, el poder tornar a obrir, l'entitat va mantenir tota l'activitat pràcticament que tenia. O sigui, no va afluixar en quant a activitat, perquè va tenir, ja dic, l'aixopluc de la parròquia, i tot i així, vull dir, que li va donar aquesta continuïtat que va poder fer l'activitat normal. Hi havia la Junta, hi havia tot, el conciliari era conciliari, podia vetar en aquells moments, o sigui, podia donar el veto de dir això no es fa, doncs això sempre hi era. Hi va haver conciliaris que no ho feien servir, hi va haver conciliaris que sí que ho feien servir, vull dir, com anaves una mica a ritme del capellà que tenies, però bueno, també era anar-ho trampejant. I aquesta mateixa, diguem-ne, anècdota de ser parroquial, doncs també et donava certes avantatges, a vegades a cara a permisos i coses d'aquestes, perquè va durar un temps que els permisos eren agobiants en quant a què tenies fes. Nosaltres, per exemple, allí una de les coses típiques que es feien allí al Teatre del Centre era vetllades, que nosaltres dèiem. Vetllades era com un festival, com
un espectacle de fragments curts. Un cantava, l'altre deia una poesia, l'altre feia una cosa d'aquestes, i això entremig de les obres de teatre que anaves preparant anava bé, perquè aquí intervenia tota la gent que normalment no intervé tant, doncs també tenia el seu moment de glòria, per entendre'ns, no? I llavors fèiem això de les vetllades, i clar, quan demanaves permís, et deien texto. I me'n recordo que nosaltres agafàvem d'un diari o d'una revista xistes i deies, xistes escenificats, i copiaves els xistes aquells que sortien en aquell diari i els hi enviaves i ja està, i llavors fèiem el que ens semblava. Inclús amb l'anècdota d'una vegada més forta, que aquesta que vam fer un intercanvi, això ja era més cap aquí, però potser, devia ser abans de morir-se Franco encara, que amb Sant Pere Claver d'aquí a Barcelona, el Col·legi Sant Pere Claver del Clot, hi havia al davant d'un grup que feien teatre i això, que hi havia l'Enric Puig, el que havia sigut director general, que va ser després director general de Joventut. I l'Enric Puig va muntar tota una sèrie d'unes coses i va muntar un espectacle sobre Santa Maria de Iquique, sobre la rebel·lió de les mines a Xile. Clar, això era prohibit. I llavors vam fer un intercanvi i vam venir a fer-lo a Llorenç, perquè hi havia relació, perquè hi havia un noi de Llorenç que hi era dintre d'aquest grup i que vivia a Barcelona i hi havia el contacte aquest. I clar, al moment de tenir-ho que demanar, a Llorenç hi havia Guàrdia Civil, curiosament, sent un poble petit. Això tenia avantatges, tenia inconvenients, te'ls feies una mica més teus a l'hora de camuflar, però a la vegada estaven assabentats de tot, vull dir, no podies amagar l'ou segons com. I clar, aquesta vam dir, hem de mirar a veure com ho fem. I aquella jornada, diguem així, d'intercanvi es va convertir en intercanvio catequético entre la parròquia de Sant Pere Claver de Barcelona i la parròquia de Sant Llorenç de Llorenç del Penedès. Programa, a les 11 del matí, Santa Missa, d'això no sé què, quantos, i al final intercanvi d'activitats a les 6 de la tarda, i era el Santa Maria de Iquique, i va passar i no... Va colar, però vull dir, era allò, els tingladillos que tenies que fer una mica, això ja et dic, això era aquesta època de més jove, per tant ho vaig mamar una mica tot aquest món una mica allí al centre, ja dic, i a casa, vull dir, ma mare molt del teatre, el pare també havia fet alguna cosa de teatre, però no tant, i amb el Ball de Bastons i Falcons, doncs, ell en havia fet molts, que llavors encara tant els Falcons com el Ball de Bastons eren tots homes, en aquell moment. Per tant, vull dir, en havia fet això i jo vaig, diguem així, continuar la tradició incorporant-me quan me tocava i tot això, bueno, i amb ganes i perquè m'agradava i perquè hi havia ambient. Per tant, una mica en aquest món m'he trobat amb tot això. Després, l'exteriorització de la meva activitat cultural en aquest món, més de cara en fora, ha vingut donada molt a través del teatre. Perquè el teatre, o sigui, existia un grup de teatre format, en director, pam, Llorenç, ja? Sí. Aquesta època, l'any 40. Sí, a Llorenç el teatre té tants anys com l'entitat, i l'entitat és del 1889. I el mateix 1889 ja hi ha documentat que van fer una obra de teatre que se'n deia Lo puntal de la casa. I allí van fer, doncs, precisament l'any 2000, aquí hi ha fotos, l'any 2000 van fer un espectacle, que és aquest d'aquí, que són fragments d'obres que nosaltres havíem fet, que vam celebrar l'any 2000 el 111. I ens va fer gràcia que allò era l'any 2000 i el 111, el 111, per comptes de celebrar el centenari, també el vam celebrar quan l'entitat va fer el centenari, però va quedar engolit dintre tots els actes del centenari. Això és el llibre del centenari del centre. I aquí doncs va quedar, també hi ha l'apartat de teatre molt important, però el 2000 ens va fer gràcia, allò de 2000 i coincidir amb 111, doncs mira, ens va fer gràcia. I vam fer un gran espectacle on vam recollir fragments i documentació, bueno, sobretot fragments de moltes obres de teatre que es havien fet. I esclar, en aquell hi vaig participar molt perquè havia fet
sempre des del començament que jo vaig començar a fer teatre, no m'he mogut. Doncs el grup és un grup estable, vull dir, ha tingut continuïtat sempre, excepte els 3 anys de la guerra, que va estar tancat, però després va continuar de seguida, ja et dic, van poder fer de seguida teatre després de la guerra i no he deixat de fer-ne mai. I doncs en aquests moments estem en funcionament, en un grup estable, per en diríem. En aquells moments, abans hi havia el que se n'encarregava, potser més que era el director, se'n deia, qui se n'encarrega d'aquesta obra? I era més això que no pas la figura del director, però sí que hi va haver figures claus del director, de directors que van portar molt el grup endavant amb les diverses èpoques aquestes. Per dir ara ja, si anem a buscar familiarment, el meu avi havia sigut un dels més grans actors del grup allà al centre. O sigui, ja em ve, el meu avi m'aterren, o sigui, em ve més per banda de mare. Ell, a més a més, cantava molt bé, havien fet sarsueles, havien fet coses d'aquest tipus, perquè d'això, jo a la banda de cantar no li era datada, o sigui que no... Em defenso molt malament amb el cant, he hagut de cantar algunes obres de teatre que he hagut de fer cantant just i paciència per sortir del pas i que no fos massa complicat, però no, pròpiament no, això, en canvi, amb les germanes i això sí que en saben més i que sí que ho hem pogut fer. I familiarment, vull dir, tots ho hem viscut molt, vull dir, ara en aquests moments el director potser que més dirigeix obres ara dintre del grup és mon germà. Vull dir, jo també estic dirigint, ma germana també està dirigint, a part d'altra gent n'hi ha 2 o 3 directors més, però vull dir que estem ficats familiarment, vull dir, molt involucrats, diguem-ho així, en aquest món, i hem estat des del començament d'una forma inequívoca. Jo crec, jo vaig dient, sí, no sé... Bueno, sí, ja tornarem enrere després, si convé. Jo crec que de cara en fora, la projecció o les possibilitats de que pogués donar-me a conèixer o això, que ara en fora potser vaig tenir avantatge de ser de Tarragona, a l'àmbit de Tarragona. Jo sempre ho he pensat, això. Potser si no, no hauria arribat. Per què? Perquè quan s'organitzava el Consell de Cultura Popular, per exemple, de la seva època, al començament, o quan vam començar el Congrés de Cultura Catalana, o quan se van fer coses d'aquestes, clar, de Tarragona et cridaven i buscaven gent, però gent que tingués certa disponibilitat per anar a Barcelona, que no sé què, que no sé quantos... Això costava més de trobar que no pas potser gent de Barcelona, que, diguem-ho així, la competència era més agressiva en quant a això. I era millor, llavors, si no eres tan bo com podia ser el cas meu, potser no hauria arribat a desenvolupar, diguem-ho així, també un camí de forma externa, diguem-ho així, de forma externa al poble. Doncs, no? Però de seguida em vaig involucrar en Tarragona quan va començar la moguda, quan hi va haver el Carot a Tarragona, i això que van començar a muntar coses de cultura i tot això dintre de la delegació de Tarragona. Tot això no existia a la federació encara. No, va ser aquell temps entre el 70 i pico que va començar a funcionar aquestes coses fins al 85, que la federació és del 85, és del el Congrés de Cultura Catalana. Però llavors ja a Tarragona ja fèiem reunions que venia una persona de l'Ebre, una persona de Montblanc, nosaltres d'allí del Baix Penedès, i anava jo. I clar, això potser jo sempre he pensat que això em va facilitar en aquell moment una mica aquest d'això. Després, a l'hora d'incorporar-nos a l'hora del Congrés de Cultura Popular, que va ser on es va muntar la federació... Quan el primer Congrés, entre 80 i 81, 82... 82. Una mica més. Nosaltres vam fer l'Assemblea Constituent el 85. Però hi van anar al primer Congrés i hi vas participar? Sí, sí, sí. Bueno, vam participar personalment perquè, ja dic, a través de Tarragona necessitaven gent que hi vingués i hi participés, vull dir, sí que hi havíem participat, hi vaig participar. Però ja dic, molt encaminat venint del món del teatre, doncs, vull dir, llavors ja va anar molt encaminat tot
com a teatrero, per entendre'ns, en aquest món d'aquesta moguda, per entendre, teatrero amateur, que sempre hi ha la discussió aquella de si el teatre amateur és cultura popular o no és cultura popular, o sigui, ho és per els que en fem, però no per lo que fem, perquè fem obres en aquell moment, per exemple, el grup nostre, si ho haguessis anat a mirar, era un grup bastant punter, en aquell moment, en aquells anys 80 i pico, doncs bastant punter, ens distingíem bastant per fer això, i feies obres modernes, obres... Dins d'això que deies, bueno, això no té res que de cultura popular catalana, o sigui, vam deixar de fer els pitarres, tot això, i ens vam posar a fer doncs, obres actuals o obres clàssiques, no sé, en què me'n recordo que el temps que estàvem preparant el congrés aquest del muntatge de la federació, o sigui, el congrés de cultura de teatre amateur, en aquells moments estàvem fent Beckett o l'honor de Déu, per exemple, no? que és aquesta obra d'aquí. No? Aquesta, clar, és una obra de 4 hores. I la gent no es movia de la cadira. Vull dir, ens va sortir rodona amb 30 i pico de personatges. Vull dir, vam fer un muntatge, clar, per això de cultura popular catalana hauríem de dir que té zero. Per tant, sempre he tingut aquesta incògnita. Jo quan te vas amb els puestos i dius, bueno, teatre amateur, cultura popular, i dius, bueno, soc cultura popular, perquè els que en fem som cultura popular. Potser ens trobem més còmodes amb la tendència actual de cultura popular que s'està tirant cap a cultura popular i associacionisme. Aquí encaixem quasi perfectament, perquè sempre hem sigut associacions, hem sigut grups, hem sigut gent que ha treballat des d'aquest punt de vista la cultura popular, però no pel que fem, sinó pel que som i per la gent que ho fem. I que a vegades et trobaves amb reunions al Consell de Cultura Popular que es posaven amb tecnicismes, quan, sobretot a la segona època, la primera potser va ser més d'embranzida i de tothom apocall i coses, això, més... Això després va haver una època una mica més tecnicisme, que van venir tècnics, aviam bé, i gent així allà dintre, per dir gent... Bé, no ho dic. No, sí. És la terna discussió, no?, que és la cultura popular. I clar, llavors te sortien amb tecnicismes i jo reconec que estava fora de joc en certs moments, perquè clar, com a cultura popular estricta, jo que si el ball de no sé què és una mica més antic que no sé quantos, i si s'ha de ballar amb la cama dreta o amb la cama esquerra, o s'ha de fer no sé què, no m'encaixava, vull dir, no d'això, no? Clar, en canvi, m'hi sentia molt des del punt de vista de dir, escolta'm, la gent que estem fent teatre amateur som gent que som de base i, per tant, estem treballant per tot això i som populars, i és popular. Cultura a nivell popular, això. Ah, clar. I, en canvi, el que fas no és tan tradicional, per entendre'ns, i queda com a tradicional dintre del món del teatre els pastorets i les passions. Això sí que serien indiscutibles. El que passa que, com que també molts grups estan fent pastorets, nosaltres vam deixar de fer un moment determinat. No, com fèieu de pastorets? Nosaltres fèiem pastorets cada any. Jo n'he fet la tira de pastorets diferents, a més, durant uns anys ens vam posar per la barretina que per comptes de fer sempre els mateixos, fer-los cada any diferents. I vam desenterrar pastorets de no sé on, vull dir que noms estranys i coses d'aquestes, i pastorets, i cada any fèiem uns pastorets diferents. Fins al cap de 4, 6 o 7 anys no vam repetir uns pastorets que havíem fet. I després vam optar una mica per deixar-los. Pastorets propis a Llorenç, no? No, ningú. Bueno, a Llorenç els que més s'han fet és el primer Nadal dels Pastors i la Vinguda del Messies, que són dos dels pastorets que s'han fet. El primer Nadal dels Pastors és del Garrofi i el Pallanga, però que jo també els he trobat aquests pastorets de Garrofi i Pallanga amb altres noms. Vull dir, no sé si eren... Hi són, hi ha un text, i aquest és el que s'havia fet més. Per mi, Nadal dels Pastors, i ja dic, i l'Avinguda del Messies són els que s'havien fet més durant aquells anys abans que jo, per entendre'ns. Jo els he arribat a fer, vull dir, però com a final.
I llavors també va venir una mica la idea d'aquella de dir, oh, és que és molt carrincló, que els pastorets són passats de moda, perquè també va haver-hi aquesta època, i sobretot parlo, això estic parlant d'anys 70. Anys 70, sí. Anys 70, per situar-lo. Després del 68, doncs vull sí, dir, tot sí. Moltes d'aquestes coses eren carrinclones, eren no encaixaven, no encaixaven. Ah, però si hem d'anar a fer... I llavors fèiem, per exemple, per cada any per Nadal fèiem un espectacle que era propi, reivindicatiu, i de fer no sé què. Anècdota, entre parèntesis. L'espectacle del Nadal del 75, el text, o sigui, el guió, l'acabàvem de preparar jo, que el vaig dirigir, i el que havia fet el text, diguem així, és el guió, el Joan Ràfols, mentre veiem, teníem la televisió muda posada al davant mentre la gent passava per davant del Franco. Donant el pes per allà davant, i nosaltres ho vèiem allò. Perquè aquell dia, clar, ens havien donat festa a la feina i vam aprofitar per arrodonir, vull dir que quedava un mes, vull dir, ja havíem començat coses, ja teníem part de l'espectacle, però calia arrodonir-lo, calia donar-li pac i calia donar-li text. I llavors allí era molt important el text, el que deies. No com ho deies, sinó el que deies, que tenies que enviar missatge a la gent, vull dir, tenia que ser coses amb missatge, i això, vull dir, va haver-hi, diguem així, és una època. I llavors vam deixar de fer pastorets, però després els hem anat fent així, alternativament. I ara, últimament, els que han fet més... Llavors, després han passat també que, com que també hi ha la moguda dels pastorets infantils, o sigui, han passat a fer pastorets infantils, pel fet de que els nens també fem teatre infantil amb els nens per poder tenir escola i poder anar buscant relleu. I llavors, doncs, algun any els infantils sempre es fan d'octubre a gener o febrer, llavors ens apressàvem una mica més, començàvem setembre, i ho fèiem de cara a fer uns pastorets, que normalment els fèiem al gener, amb pastorets amb nens, que ens suplien aquell any, o sigui, no fèiem mai pastorets infantils i pastorets de grans el mateix any. I després hem anat fent pastorets de grans. A més, una persona del grup em va escriure ara uns pastorets, i doncs aquests els hi hem fet també les dues últimes vegades que hem fet pastorets, han fet els pastorets seus, del Domènec Miquel, també, sí, aquests ja serien una mica propis, perquè és clar que tots sí que no els fa ningú més. Bé, els han fet alguns altres que els havien vist i els hi van agradar i li van demanar el text i tot això. Però vull dir que havíem deixat una mica la part de pastorets perquè ens semblava això. I ara, doncs, per Nadal continuem bastant amb la tradició de fer espectacles. No sé com dir-ho. També les circumstàncies a vegades t'obliguen amb coses. En aquests moments a l'entitat no tenim local. Per temes legals ens van posar moltes pegues amb la sala que teníem, perquè la sortida d'emergència era un carreró que només tenia 2 metres d'amplada i donava la paret del castell, del poble, i clar, la gent allí es podia empastar contra el que això, si sortia allí la sortida d'emergència. Per tant, no ens valia aquella sortida d'emergència. Per tant, no sé què i no sé quantos, per tant, no hi havia taló de ser ni pensaments. Per tant, les butaques eren les butaques que teníem, no eren butaques inífugues i no sé què, i tot eren pegues, i l'Ajuntament anava fent... Trampejant, i amb nosaltres, i al final vam arribar a un pacte de per evitar de dir, doncs, hi posarem només 150 persones. Que això inclús, doncs, l'última obra que hi vam fer allà a la sala, curiosament vam poder fer un muntatge que vam ocupar mitja sala, perquè com que la gent ens hi cabien a l'altra mitja, els 150, no vam fer un muntatge, vam fer el violinista a la teulada, amb 60 persones, i vam fer escenari, davant de l'escenari amb el carro del violinista i passadís i què sé jo. També tinc la foto, perquè aquesta també em van dir... Per fer-ne, aquesta no fa gaire que la vam fer. Oh. És aquesta d'aquí, que jo feia del rus, aquí al mig, del dolent. I les fotia fora.
I vam fer això, vam fer un gran muntatge, perquè com que la gent amb 150 no podien posar-ne més, doncs els 150 eren el resto de sala. Però llavors hi va haver un problema d'infraestructura d'un d'això i ens van fer tancar el local. Vols fer un recés? Vols aigua? No, quan vulgueu. No, deia això del local, que per un tema d'infraestructura ens el van tancar momentàniament, provisionalment només, diguem així, els tècnics municipals van anar a mirar, ho vam arreglar, però llavors no hi va haver ningú, cap tècnic municipal, que volgués firmar que es deixava obrir. O sigui, una cosa és que estigués obert i que mirin cap allà i vagis tirant. I l'altra cosa és que un cop tancat algú hagi de dir que dona permís per obrir aquell local. Com que no reunia totes les especificacions, van tancar. Nosaltres amb tot ja teníem previsió de que anaven de mal borràs totes aquestes coses, i ja teníem vam fer una permuta amb l'Ajuntament llavors per uns terrenys i estem fent un local nou. Però ara en aquests moments, com a entitat, només tenim d'espai, això és el cafè. Cafè i una saleta petita que tenim. I a l'espectacle de Nadal d'aquest any doncs hem fet la Casa de Cultura del poble, que tampoc no és gaire gran, de l'Ajuntament, que ens la va deixar. Casa de Cultura que caben 100 persones, i el cafè que n'hi caben 80, i perquè els socis no s'enfadin, perquè clar, si fes l'espectacle i els socis no hi poden anar, el dia que fas el primer, doncs com a mínim necessites 200 places, com a mínim, pel primer dia d'arrencada. Després ja vam repetir-lo, però la gent li fa la il·lusió aquell primer dia anar-hi. Doncs el muntatge, ja ho vam fer l'any passat i aquest any, el muntatge, hem fet un muntatge, com que són coses fragmentades, per això que deia que és una cosa d'una poetessa local, més el tema del fragments del Carles Capdevila, doncs vam fer mig espectacle, i començàvem, o sigui, teníem ple el cafè de l'entitat i la Casa de Cultura. Fèiem mig espectacle aquí, i la mitja part els actors ens canviàvem i la gent veia amb diferent ordre el mateix espectacle a tot arreu. I al final, doncs l'any passat ho vam fer estrictament així, i aquest any encara vam afegir el d'això de que el número final el feia cadascú a casa seva, per entendre'ns, el grup que li tocava en aquell moment, feien un número final més apoteòsic, i tots dos alhora, i acabaven tots dos espectacles igual. És una manera de fer bullir l'olla. I llavors ja tot l'espectacle estava adaptat d'aquesta manera i cronometrat, que durés igual, perquè clar, no podia acabar un no sé quantos i la gent esperar-se mitja hora. No? Els 10 minuts de mitja part doncs, eren per d'això. Llavors hi havia corredisses d'un lloc cap a l'altre, els actors, per sortir a l'altra banda. Bueno. Bé, tornem allò un pèl enrere. Explica'ns els teus records de el món festiu a Llorenç de quan tu eres jove. Llorenç és un poble popular com estava. Un poble rural, lligat amb la pagesia. Per tant, les festes que hi havia, moltes estaven lligades amb això, a la pagesia. Potser el més important, per exemple, hi havia els Tres Tombs. Els Tres Tombs havia arribat a agafar un relleu per ser un poble petit, molt important. Hi havia inclús, llavors, per carrers organitzaven carrosses, que en dirien ara, que llavors eren muntatges, per exemple, no sé, un any, un carrer nostre, me'n recordo quan van fer les quatre collites, o sigui, el blat, les olives, les garrofes i la vinya, no? Hi havia les quatre carros amb blat i palla, llavors, després un altre amb unes portadores que al començament havien guardat raïms, perquè llavors al gener no n'hi havia i els havien guardat, ja expressament quan es collien d'això, i un garrofer que llavors eren morts perquè el 57 havia matat el fred. Els garrofers, doncs el garrofer i un brot de olivera gran, que és una olivera, quan van fixar allí en un carro i portaven les quatre collites, per exemple, no? I llavors l'altre carrer feia no sé què, una altra història,
hi havia pugna entre, sobretot els dos carrers, bueno, carrers, o, diversos carrers eren, i diversos carrers feien pugna entre qui feia el tres tombs més gros, i es feia sempre el 17 de gener, vull dir que no era el mateix dia, vull dir, era indiscutible, i aquell dia era festa local, per entendre'ns. Després, la Candelera, per exemple, era una festa que encara, aquesta encara s'ha mantingut, on després de la missa, es fa, allà a la missa es fa una benedicció de rotllos, rotllos són com rodones, això de mona, rotllos, es fa una benedicció i llavors s'encanten, o sigui, es passen, se subhasten, sí. I passen allí amb una rodona, això encara, aquest any encara ho he fet jo, o sigui, encara he subhastat rotllos. I passen allí, doncs, i venen, quant me'n dones? 10, doncs, 15, 15, 16, 16, 18, 18, fins que acabes de donar el tomb i això, i llavors, doncs el que dona edat més se'ls queda. I així es van passant, i van passant un altre, i això, doncs, era per la parròquia. Però vull dir que la tradició aquesta hi ha sigut, i aquesta s'ha aguantat una mica més, potser l'any no tant això, però avui havia agafat, tenia molta, molta importància. Carnaval era un altre tipus d'espectacle. Per exemple, en aquest cas, Carnaval, a Llorenç, que hi havia dos locals, el local on estava jo, que era el centre, era mirat així amb cert recel, perquè era una mica una cosa més pagana, per entendre'ns, no es veia bé. Ha sigut més cap aquí, que se va implantar i que també s'ha fet Carnaval igual i tot normal. Però que després es reduïa a vegades a un ball o el que sigui de disfresses i això, i que s'està mantenint això, però l'altra entitat, la cooperativa, l'ha mantingut i l'està fent. Però feia Carnaval als anys 60 o 50? Sí, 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 es feia Carnaval, però molt propi, molt interior, vull dir, no massa. I després, ja et dic, i el centre era això, que el Carnaval no es podia veure. Sant Joan, per nosaltres, allí era Festa Major Petita, o sigui, de Llorenç la Festa Major Grossa és Sant Llorenç, i la Festa Major Petita és Sant Joan, i llavors es feia Festa Major, o sigui, feia sardanes, es feia ball, es feia activitats d'aquest tipus. Alguns anys després es va fer Pavaneig, però per imitació més del Vendrell i d'altres llocs, però que no és pròpiament una tradició del poble, i bastant cap aquí, ja parlo, bastant cap aquí, que durant uns anys es van fer, que també això també va ser aquell boom una mica, llavors, de que cultura popular, s'havien de fer coses de cultura popular i anaves picant de tot arreu, no? I en canvi, no ho era de tradició antiga, per entendre'ns, del poble. Després, la Festa Major, doncs la Festa Major doncs era important, i es feien sardanes, es feia ball, es feia altres activitats, i llavors més recentment ja es va conduir cap perquè els grups folklòrics ja tinguessin, també actuaven els grups folklòrics, el Ball de Bastons sempre actuava per la Festa Major, els Falcons a vegades sí, a vegades no, però el Ball de Bastons sempre, i feien, doncs, així, activitats d'això, per exemple, les matinades, no? El dia 10 al matí anàvem al Ball de Bastons, sortíem a les 8 del matí, que era el dia 10, era el dia 10 d'agost, és Sant Llorenç, o sigui, el dia fort. Llavors, al matí sortíem a les 8 del matí a fer les matinades, que deien. Primer passaven els grallers, feien un toc de gralles per tot el poble, i després al darrere sortia el Ball de Bastons, i després, més tard, quan hi va haver, es van fer els Diables, sortien també els Diables, i fer, això encara es fa, les matinades aquestes. I llavors es passa per tot el poble a ballar pel carrer, però pel carrer individualment, no? I llavors les cases, hi ha l'acostum en certes cases, doncs llavors et tenen allí una parada on hi ha coses per picar, i bé, menjar alguna cosa, això, i que, bueno, acabaves, tip, ja a la Festa Major. La Festa Major, una altra de les tradicions que jo recordo, que també, i també hi havia arribat a participar-hi, era la de l'almorratxa, o sigui, a les... Això, però, abans, parlem d'anys... Ara estem parlant d'anys 50. 50, encara, eh?
50, sí, 50, sí, 14, 15 anys, jo, sí, 50 i picos. No, 60, sí, perdona, 60, 60, 60 sí. Per més 60, sí. Per més 60. Però que ja es feia fer anys, vull dir que jo vaig enganxar una mica cap al final, que per l'hora de dinar passaven per totes les cases les noies amb el morratxa, que deien que era allò de molts brocs, amb colònia, a posar colònia amb la gent i a recollir amb la Mare de Déu, amb la bacina de la Mare de Déu, recollien diners, doncs, això. I els xicots no, només passàvem Sant Llorenç, que dèiem, i passàvem també per les cases, o sigui, anàvem independents. Això per la Festa Major, eh? Per la Festa Major, i era el dia 10 a l'hora de dinar. O sigui, tocaves els nassos a la gent, a l'hora de dinar, perquè era tradicional, no, la gent ja ho esperava, que passessin la gent, el que també el jovent pràcticament llavors no dinava a casa, la seva festa major era fer això, era una de les tradicions molt importants, que aquesta s'ha perdut, per exemple, no s'ha donat continuïtat. També ha baixat una mica aquesta continuïtat, potser el fet de que les tradicions religioses han costat més d'aguantar-se perquè algunes anaven tan lligades a església i això que també han baixat una mica. A veure, hi poso per exemple ara el centre, doncs, que deia centre que tingués fent catòlica, però el 72 es va passar a dir el centre, a seques. Ja està, va acceptar el capellà, va acceptar tothom, i nosaltres som el centre, societat al centre, ja està. I no entra aquest àmbit, no? Vull dir, aquesta secularització, que també va ser un moment important de moda, que es va posar una mica de moda, van rebre algunes tradicions d'aquest tipus més lligades, diguem-ho així, a la fe o a l'església pròpiament dita, a la parròquia. I aquestes, doncs hi eren. Després, el Nadal era molt, bueno, també era típic que d'això els pastorets es feien cada any sense segurs i també es feien activitats, això, per exemple, de coral pel carrer, després quan va començar les corals a sortir, allí hi va haver molts anys, per exemple, una altra de les festes que també era bastant important era Pasqua, perquè a Pasqua es cantaven les caramelles. Això parlem d'aquests anys també, anys 50, anys... Sí. Que allà hi havia un cor de claver, d'homes sols, que va aguantar fins al final sent homes sols, quan llavors ja es va crear coral, i llavors es va anar debilitant el cor de claver i al final la coral se'l va menjar. Que curiosament, ara un grup de jovent, d'homes, de xicots, per allà als 30 anys, 20, entre 20 i 20 i 30 i pico, ho han reeditat i ara han muntat el coro de Llorenç, se'n deia el cor, el raïm. El raïm. El raïm, per la tradició i tot això. Aquí, per exemple, veus, és una activitat que jo no he participat mai, perquè quan me tocava, inclús també m'han fet proves, feien proves, ja et dic, jo el cant no ha sigut mai el meu fort, i li vaig dir al director, li vaig dir amb franquesa, si puc ajudar, jo m'hi apunto, però estic apuntat en moltes guerres, si no porto res, per venir a fer número 1 no cal. I em va dir, doncs, descansa. I no he sigut mai del cor el raïm, per entendre'ns. No? Quan de la meva edat, doncs, hi ha gent que ho ha sigut. També hi ha una mica cap al final, també del cor el raïm. I, perquè de viat ja dic, va començar la coral, i llavors la coral ja va ser mixta, i llavors allò ja va tirar més. Però ara ha sortit el cor aquest, que se'n diu el Gutim. I ho han fet molt en plan festiu i una mica irònic. I canten, però canten les cançons aquelles que cantaven els altres, el cor dels reis. I homes sols, tot xicots sols. La directora és l'única que és una dona perquè no, per trobar director devia costar-los i llavors... No és molt políticament incorrecte, però... Bueno, això sí. Tenen directora, però vull dir, però tots són homes sols i hem fet això, ja dic, el Gutim i ha relat fort, i han tirat molt de veta. Vull dir, per tant, també era una de les festes tradicionals, les caramelles. Després les caramelles hi havíem anat de petitets, ensejàvem caramelles encara sense haver-hi coral infantil,
abans de la institucionalització, diguem així, de la coral infantil, de que, per exemple, a Llorenç hi va haver coral infantil des dels primers anys del secretariat, no sé si el segon o el tercer any, i es va crear coral infantil a Llorenç. O sigui que té més de 100, no arriba als 50 anys, però vull dir que 40 i pico els té, vull dir que fa molts anys de coral infantil, però abans ja es feien les caramelles, o sigui, anàvem a ensejar caramelles, aquesta sí que hi havia participat, perquè aquesta hi participaven tots els nens. Anàvem a ensejar caramelles i cantar caramelles el dia de Pasqua, amb la barretina i tots allò informats a cantar caramelles. I castells? Sí, afició a castells. Sí, els castells és una cosa curiosa, Llorenç. A Llorenç hi ha tradició, ara van fer els 100 anys d'això, de tradició escrita, de que ja hi havia castells molts anys per la festa major dels aficionats locals. Sense haver-hi colla, però... Sense haver-hi colla. I això és el que es va mantenir. I fa uns anys, uns quants ho vam... Aquí sí que m'hi apunto una mica, perquè vaig ser un dels que vaig ajudar molt a promoure, vam reorganitzar el dels castells dels aficionats locals, que diem. O sigui, no hi ha colla a Llorenç, però cada any per la Festa Major, jo ara ja portem molts anys, cada any per la Festa Major, la vigília de la Festa Major, es fan castells per gent del poble. Que després passa que hi ha les corrents d'això, que si hi ha algun de bo que en sap una mica, te'l fitxen una colla de castells, però ell continua venint per la Festa Major, tot i que és d'una colla de castells, però aquell dia i la gent va amb camisa qualsevol, o sigui, no va amb camisa de cap colla. I això va ajudar molt a poder fer-ho l'embranzir dels falcons. Ja. Als falcons hi havia gent que estava acostumada a emparrar-se, per entendre'ns, i a fer exercicis i certa agilitat i tot això, sobretot amb nens petits, que és el que et costa trobar amb colles de castells. I això es va reeditar i això s'ha fet, ja dic, ara s'ha fet popular. Diguéssim, als anys 60, 50, 70, sí, no sé, sí. Això, o sí. Ja. No, va durar uns anys que no es va fer, o sigui, ja. Es havia fet, però... Jo, per exemple, sempre recordo explicar amb la meva dona, amb l'Anna Maria, que el seu avi marxava el dia de la Festa Major, marxava de casa seva, que l'àvia, o sigui, l'àvia el renyava i li deia, va, ja tornaràs a anar a fer castells. Marxaven, o sigui, era un del poble, era un botiguer, i sortia del poble, se'n anava a fer castells, que llavors baixaven els davalls i muntaven els castells amb gent del poble que ja coneixien o el que sigui d'un altre any, i llavors feien uns castells. I passaven amb carros, des de baix venien en carros que feien cap al final a Vilafranca. Aquesta és la dita de tradició, que això potser venien aquell dia i tornaven a marxar i després tornaven a anar a Vilafranca el 30, perquè del 10 al 30 hi ha molta distància. Però sí que es feien ja castells, doncs, i es havia mantingut això. Després es va perdre durant molts anys i llavors vam reiniciar-ho amb aquesta, diguem-ne així, avantatge de dir els falcons, per comptes d'anar a fer falcons a la Festa Major, anem a reeditar i fem castells, que és una tradició que és del poble i que l'havia fet el poble. I s'ha mantingut, i cada any hi ha castells, que estem fent castells de 6, o sigui, 5 de 6, bé, els castells de 6 extres, per 6 i mig, que dirien ara, o sigui, 5 de 6, 3 de 6 per sota, 4 de 6 amb l'agulla, torre de 6, aquestos, no el 3 de 6 o 4, doncs ja no es fan, vull dir, per això. I tampoc no se'n fan 3, se'n fan 4 o 5, vull dir, és igual, estàs allí perquè hi participi també molta gent, però molt amb la idea de participació. I d'aquí hem fitxat gent, vull dir, la meva neta, per exemple, estava amb els nens del Vendrell, i és l'anxereta que va coronar el primer 3 de 9 i el primer 5 de 8 de la colla del Vendrell. I la van fitxar, per entendre'ns, a Llorenç. Fent de Llorenç feia falcons, li van dir per fer castells, va fer castells, van veure allà castells, vols venir a castells de Vendrell, i ara encara en fa, ja va dosos, perquè és més gran, però d'això. Clar, això també va per famílies, perquè clar,
si potser familiarment amb ma filla i això no hagués viscut tot aquest ambient de, diguem així, de cosa de tradicions i tot això, potser no, en canvi propicia una mica que donis aquest marge de maniobra o de facilitat. Molt bé. Una última pregunta d'això, que comentes amb el Bolí. A les Gralles, o sigui, quan tu vas començar a ballar a bastons, quina música portaven els bastons? Gralles. Gralles. Quins gralles abordes, quins gralles eren els que us ho parlen? Jo sempre havia anat amb el merenguet del Vendrell. El merenguet del Vendrell. Sempre venia. La meva època sempre va venir ell. Que bon, no en trobaves de gralles. Yeah. Sempre ell sempre tenia que sucar l'inxa amb un punyac que diu que anava la mar de bé. I de tant en tant passava això a sucar amb la copa, sucava l'inxa i deia que això anava molt bé per l'inxa perquè no sé què, els llavis, per després es fotia el punyac. I anàvem tirant. Molt bon home. I ell, però costava molt de trobar graller. I el tenies com un tros d'or tenir-lo. I llavors tampoc no hi havia gaires grups de ball de bastons, perquè Llorenç anava a Vendrell, a la Festa Major de Vendrell, els ball de bastons que feien eren els de Llorenç. Anaven a l'Arbós, anaven als pobles aquells petits del voltant, però avui havíem fet molt de ball de bastons, en molts llocs anava a Torredembarra. Torredembarra cada any era fixo anar a Torredembarra per Santa Rosalia. Vull dir, no hi havia ni grups de ball de bastons gaires. Després ha proliferat això moltíssim, el ball de bastons. I al ficar-se les noies, vull dir, però llavors es va explotar. Perquè el grup de ball de bastons de Llorenç, hi ha moments, ara potser no n'hi són tants, però hi ha moments que eren 80 i tot. Vull dir que feien 10 colles de 8, que són els balls estan pensats per 8. I en canvi, a la nostra època, a vegades 8 tenies que anar a buscar-la a la casa perquè escolta, m'hi esporgaràs demà, però avui has de venir perquè hem d'anar a Torredembarra i falta un. I aquell que era pagès, doncs, escolta, bueno, esporgar no per Santa Rosalia de collir raïms, però bueno, o sigui, tenies que anar a fer el que sigui per poder esporgar de ser que s'havia sigut per Vendrell. A fer això per sortir-se del pas, però ens era dificultós trobar graller i ja dic, i el ball de bastons s'aguantaven costant una mica de tenir la gent. Bé, i després anem a parar, si vols, a la transició, com es va viure el canvi polític i com es va anar creant la federació. No, parlem del canvi polític, si vols. I, com vulguis, doncs, vinga, sí, comencem amb això. Com ho veu viure, com el moment aquest històric? Sí. La transició, els primers anys de recuperació. De... Sí, ja t'he explicat una mica l'anècdota, vull dir, aquell moment, clar, jo tenia 25 anys, vull dir, llavors reivindicaves tot el reivindicable, vull dir, que volies que tot fos fantàstic i tot això, i tenies la il·lusió aquella de que, com que es faria nou, es faria tot perfecte i tot sortiria de conya, no? I vull dir, i tots t'hi llançaves una mica a treballar per això. Jo crec que va ser una època molt, molt, molt bona. O sigui, i els primers anys, i aquí no sé si me'n vinc una mica més cap aquí, els primers anys, primer, encara van ser una mica de lluita i tot això, però de seguida que van venir les institucions pròpies catalanes, clar, allò et feia molta il·lusió. I el començament, a nivell de cultura, va ser molt obert amb el Caner, vull dir, va ser una... I et donava la sensació que hi tenies cabuda sempre i tot això, i tenies la gent pròxima, vull dir, telefonaves amb aquell, telefonaves amb l'altre, però telefonaves no jo, no un president de la federació, que també tinc accés i, vull dir, i he tingut molt, molt bona relació i molt de fluïdesa amb l'administració, això com a president, sinó en aquell moment el del grup tal o el del grup qual, o que si et volies moure i et donaven permís i o sigui... I anar un dia a les 7 de la tarda, ja me'n recordo marxar de Llorenç, perquè a les 7 de la tarda ens va rebre el Pere Baltà i el Toni, i ens van rebre aquí a Barcelona, no? I un altre, ara el... El senyor Manent? Bueno, el Manent representava per sobre. Bueno, no... El Toni Moles, potser? El Toni Moles?
El Toni Moles, ara era l'altre, aquells dos es van rebre el Toni. Perquè volíem portar a Llorenç una activitat cultural d'allò que feia la Generalitat, que promovia espectacles, i volíem portar a Llorenç la Cafè de la Marina, em sembla que era. I, bueno, i estàvem amb Pugna, amb Vendrell, que també la volia. I clar, dos puestos de la comarca, allò venia subvencionat, bueno, una part t'ajudaven, una part, i, bueno, i jo, doncs, a les 7 de la tarda agafar el cotxe i venir a Barcelona perquè, per discutir-ho i parlar-ho. Era un moment una mica transgressor, o sigui, et donava la sensació que tenies accés a tot i a tot arreu, i que allò et podia donar camí i podies desenvolupar el que tu pensessis o el que tu volguessis. Per això potser va ser un moment en el qual m'hi vaig involucrar molt, amb tot, sempre que em demanaven, diguem-ne així, ajuda. I això un fa l'altre, o sigui, com que et donaves a conèixer, et coneixien, llavors ja et demanaven amb tu, perquè suposo que quan buscaven gent coneguda, i llavors et buscaven, i llavors vas entrar en aquesta dinàmica d'anar formant. I precisament, doncs, i això empalmant una mica amb la formació de la federació, doncs, esclar, quan dins del Congrés es va muntar tot el tema de teatre i tot això, hi vam participar, i de Tarragona, ja dic, hi participava des de l'àmbit de Tarragona, el moment d'anar, o sigui, a la federació, ja de seguida van dir, un representant de Tarragona, o sigui, la Junta la farem que tingui representativitat territorial. Un de Barcelona capital, dos de Barcelona comarques, un de comarques de Tarragona, un de Lleida i un de Girona. Aquesta era la Junta provisional, perquè clar, no hi havia assemblea, no, encara estava constituent, però per, ja en diríem, una junta gestora, doncs, no? Clar, oh, Tarragona, aquí té la disponibilitat, doncs mira jo mateix, pom, ja estàs dintre la junta. Llavors, a les primeres eleccions que hi ha, esclar, entres a les eleccions i llavors diu grups de Barcelona, grups de, on n'hi havia més, Barcelona, doncs clar, el president ha de ser de Barcelona. Però una mica quan es va presentar, diguem-ho així, ja per fer una junta definitiva, que va ser Josep Lluís Argemí, va ser el primer president de la federació aquí. Però llavors ja van dir, la vicepresidència Tarragona, va, ha sigut tu, que ja hi has estat, això, llavors ja ets vicepresident, ja entres a la roda, per entendre'ns, i coneixes, i et coneixen, i clar, vull dir, per comptes de triar aquell desconegut, que no sé què, costa molt més, amb aquestes coses, sobretot d'àmbit, diguem així, nacional, o sigui, de tot el país, costa molt d'anar a buscar una persona desconeguda si algú no ho coneix o no l'avala o el que sigui. I aquí va ser quan vaig entrar dintre de la dinàmica, diguem així, de la federació. La federació es va constituir a Igualada. L'any 85. L'any 85, a Igualada. I, bueno, hi va haver representació de tot arreu. I llavors un dels grups constituents de la federació, també va ser pel grup del centre, va ser un dels que oficialment, perquè esclar, després es va tenir que fer la constitució oficial, i em sembla que van ser tres grups que van constituir la federació, perquè clar, vull dir, no... De dir, ens en reunim per fer la federació, i llavors s'apunten tots aquests, però clar, com que tenies que complir els papers de la constitució, no calia fer-la amb... Tot i que sempre diem que som hereus dels 80 i pico de grups que es van apuntar a Igualada ja, per entendre'ns, però legalment... 80 i pico de grups? Sí, a Igualada. I l'any 85, diguéssim. Sí, a Igualada, ja es van fer. I després va anar molt ràpid, fins als 200 va anar molt, molt, molt ràpid, vull dir, quan se va conèixer i tot això. Una de les avantatges, jo crec, que vam tenir amb la federació a l'hora del funcionament, va ser que com que ja en dèiem coordinadores en aquell moment, o sigui, la coordinadora de Tarragona ja existia la coordinadora de Girona, són anteriors a la pròpia federació. El fet de constituir coordinadores territorials, això et donava una expansió molt ràpida, o sigui, per exemple, l'Ebre, que està a l'altra punta, que està... Sempre el 100% dels grups de l'Ebre, 90, sempre suposo que n'hi ha algun que no, però el 90% dels grups de l'Ebre estan federats, seran dintre la federació.
Per què? Perquè es va constituir una coordinadora, perquè hi va haver una persona que era l'Antolí que s'ho va emprendre com a cosa pròpia i ho va treballar i va muntar sempre això, i llavors allí va crear aquell d'això, i clar, els grups ho sabien, tenien contacte amb ell, hi havia una expansió ràpida. Girona va optar més per la independència, o sigui, Girona tenim pocs grups de Girona. Nosaltres sempre diem una mica la República Independent de Girona, una mica per el sentit de que es van una mica tancar, o potser nosaltres no vam saber captar. Vull dir, no voldria aquí en cap moment buscar bons i dolents, eh? Vull dir, no és la meva intenció, ni molt menys, perquè vam tenir reunions i no hi va haver una temporada que hi havia un de Besalú, que estava a la Junta de la Federació en representació de Girona, sobretot als començaments, quan encara era molt en representació territorial. Però quan es va tenir que plasmar, els grups no es van apuntar. Quan ja va venir la puntada, diguem-ho així, aquí t'has d'apuntar i fer això, doncs no es van apuntar gaire, perquè tenien vida pròpia molt forta, molt, molt ja seva, que la Diputació de Girona sempre els ha cuidat molt. I llavors no li calia tant aquest àmbit, diguem-ne, nacional per existir o per fer la seva activitat. I aquí sempre hi ha hagut una mica això. Ara sembla que hi hagi, que s'estigui tombant una altra vegada la truita cap a que es van incorporant grups de Girona, se'ns van incorporant a la federació. Però ha sigut una això lenta i de molts anys. Que no ha sigut tant. Lleida va funcionar molt bé, i va haver la pega d'una persona que vam tenir, que va tenir problemes inclús econòmics, amb la gent dels grups d'allà, bueno, aquestes coses que passen de no endevinar la persona adient, i va afluixar una mica. I Lleida tenim gent, però vull dir, no és això, o com per exemple, en canvi, doncs, com a coordinadores, diré que l'Alt Penedès, pràcticament tots els grups de l'Alt Penedès estan dintre la federació, perquè hi ha una coordinadora molt forta. On hi ha hagut una coordinadora molt forta, ha arrastrat tots els grups d'aquella comarca, d'aquell entorn. Bages, Berguedà, Solsonès, hi ha molts grups del Bages, Berguedà, Solsonès, sobretot Bages. Per què? Perquè doncs, hi ha hagut una gent que ho ha treballat, que això, en Vallès, doncs, també Déu-n'hi-do. Vull dir que també n'hi ha molts, i en queden molts, vull dir, no? I a la federació vam arribar a l'estatus dels 300, que nosaltres sempre diem, som 300. Ens quedem en aquest moment, som 287. Però vull dir, estem en aquest àmbit. Però havíem arribat a 270 i alguna cosa, i ara torna a haver-hi una repuntada d'apuntar-se. No sé a què és degut, a vegades de coneixences, a mogudes, a que et dones a conèixer, i llavors la gent s'apunta. I això costa una mica de que la gent valori el fet d'estar federat perquè serveix. Aquest és el gran dilema. I una altra cosa, a veure, els grups de teatre, vull dir, totes les associacions de cultura popular ho són una mica, però els grups de teatre ho som 10 vegades més, som anàrquics. Som cadascú, jo que n'hi hagi 300 que vulguin estar junts, ho trobo un èxit brutal, vull dir, perquè ens entenguem. Perquè, no, escolta'm, cadascú anem molt a la nostra, i més gent de teatre, que ja dona per si de ser una mica més així, sense ser tan... La faràndula, no? Una mica aquest ambient, no? Per tant, jo crec que és important haver aconseguit aglutinar una mica aquest món i aquesta moguda, no? I la federació, doncs, s'ha mogut dintre aquests paràmetres, ja dic, tenint coordinadores i llavors hem anat a buscar unes quantes activitats que poguessin ser punteres, diguem-ho així, des del punt de vista. Les coordinadores, una de les coses que ha funcionat molt bé són dues coses que pràcticament totes les coordinadores estan fent, que són cursets, per un cantó, o sigui, fer cursets de formació. Això va molt bé perquè va molt bé, a més a més és molt... I ens convenia molt, perquè tots érem autodidactes i tots en sabíem molt de teatre, però bueno, només havies vist els de casa teva i poca cosa més. Per tant, els cursets com a coordinadores han anat molt bé, perquè llavors la gent també té més disponibilitat d'anar-hi, perquè és a prop de casa on te fan el curset, per tant,
pots fer-lo un dissabte i un diumenge, que no tens grans desplaçaments, ni tens que buscar hotels, ni tens que buscar res. I després les rodes de teatre. Això ha facilitat molt el fet de que la gent té més actuacions i la gent veu més teatre i veu més grups dels altres. I una cosa que és molt important en teatre, s'ha passat d'una època en què es feia molt poc teatre fora, o sigui, la gent actuava a casa, encara hi ha molts grups que només actuen a casa, eh? Actuaven a casa i a casa ets el número 1, vull dir, no tens cap problema. A que tinguis que anar l'endemà o al cap d'aquests dies, és igual, al cap d'un mes, tinguis que anar a actuar allà, en un altre puesto que no et coneix ningú. I com allí patinis, allí no t'aplaudiran. I per tant la gent aquesta responsabilitat jo crec que va fer créixer molt el nivell dels propis grups. O sigui, els grups, el fet de dir no em quedo a casa sinó que he d'actuar fora, creix. També vol créixer el grup en si, vull dir, també hi ha hagut l'eufòria o la que sigui de ser d'això. Els concursos, per exemple, que ja ho havien començat a fer inclús abans, o sigui, hi ha concursos abans de la federació, concursos i mostres, que organitzades per ajuntaments o organitzades per grups, o organitzades per grups de teatre o per entitats. Hi ha molts concursos que estan al 30 i pico, o sigui que 36, 37, en aquests moments i això. Sí, van crear els anys, pràcticament, començaments dels 80. Sí. Exacte. Van començar a haver-hi concursos. Jo crec que ja va ser un començament d'això, de dir, bueno, jo puc anar al concurs si em trien. O sigui, nosaltres, me'n recordo que la primera vegada que hi vam anar va ser amb el Beckett, l'Honor de Déu, que és el que us havia explicat, que vam anar a Terrassa, que el vam guanyar i tot, perquè clar, era una obra important i tot això, però clar, per anar a Terrassa vam tenir que fer servir no sé qui, que coneixia no sé què, que vingués a veure'ns, perquè si no, no hauríem anat a Terrassa perquè érem un grup desconegut en aquell moment, no? I allò et va donar a conèixer, però clar, portaves un espectacle molt digne i molt important, no? Com n'apreníeu de fer? Ara fa això, canvio de tema, eh? Com n'apreníeu de fer teatre? Com... Fent-ne. Perquè tu dius ara és molt important la formació, no? Fent-ne. En aquell moment, o sigui, som autodidactes a la major part, o sigui, jo parlo per mi. El que passa que després he fet cursets, però... En general, els més grups, el teu i els més, com... No, ara cada vegada més la gent li interessa els cursets perquè t'ensenyen coses teòriques que no coneixies i que són vàlides. Tècniques. És una mica, o sigui, jo faria un paral·lelisme amb el tema de dir els professionals venen dels amateurs, que és un altre tema que s'ha discutit molt. Jo crec que és una mica el paral·lelisme aquest. O sigui, els professionals venen dels amateurs i els amateurs simultàniament també s'estan formant i aquests professionals cada vegada venen més de formació i al final tots els professionals nous són de formació. Tots han passat per l'Institut de Teatre o per algun estament, diguem-ho així, de formació important per fer-se. I ara la gent ja no planteja que si es vol dedicar a teatre no anar a l'Institut de Teatre o no anar a algun lloc potent d'ensenyament de teatre, no? I els grups amateurs també a la gent li agrada poder fer aquests cursets i això per aprendre'n. I llavors la mateixa gent ho transmet al grup, perquè és clar, molts cursets, al començament molts cursets eren de direcció, perquè el que era important era que el que anés al davant tingués una solera per poder ensenyar. Però al començament, quan jo vaig començar fent teatre, quan ja vaig començar a dirigir, quan mon germà va començar a dirigir, tot això, tots érem autodidactes. Era d'haver vist actuar els pares o la generació anterior, veure com ho feien, intentar millorar-ho, anar a veure teatre. Això és una altra de les coses que també ha millorat. O sigui, la progressió del teatre professional a Catalunya, que ha sigut molt important, ha vingut, no sé si la progressió dels amateurs ha ajudat a aquesta progressió professional, això llavors em portaria un punt, o ha sigut que la progressió professional ens ha ajudat als amateurs. Jo crec que ens hem ajudat tots. Per el fet d'haver-hi aquesta, diguem-ho així, florida de teatre professional important a casa nostra, la gent ha anat a veure teatre. I llavors, quan vas a veure teatre, veus que allò és un altre món, és un altre això.
que estàvem acostumats als pobles, s'estava acostumat, ja dic, no ens havia passat gaire a nosaltres a Llorenç, no tinc aquesta experiència ni aquesta sensació, però sé de molts pobles i això que et venia aquell espectacle de festa major, aquell vodevil, que muntaven amb quatre canyes, quatre que s'hi dedicaven professionalment i tot això, i que tenia molt que desitjar, si no, per no dir que no era més dolent que potser el mateix grup amateur del poble. I clar, els professionals tenien també una catalogació baixa en aquest sentit. Feien per guanyar-se la vida, però es reunien quatre, muntaven un espectacle i tiraven de veta. En canvi, després s'ha creat un teatre professional, jo crec, molt bo, molt digne i molt, molt important. I simultàniament el teatre amateur ha crescut amb això. Però al començament ens formàvem nosaltres mateixos, vull dir, l'experiència. Clar, i si quan portes, no sé, quan mon germà va dirigir el Beckett, que potser és la primera obra important que va dirigir, tenia 28 anys. Esclar, ell havia fet, nosaltres havíem fet El mort accidental d'un anarquista, i havíem fet obres d'aquestes que en aquell moment eren punteres, fent-ne, i qui se n'encarrega de l'obra encara era? Qui se n'encarrega era qui avisava els assajos, qui feia això. Ah, aquí podríem fer això, ah, doncs fem això. Vull dir, no hi havia un director, almenys és l'experiència del nostre grup, eh? No hi havia un director que marqués. Potser altres grups tenien el seu director i aquell ho portava i aquell ho marcava, i llavors potser anaven millor o potser anaven pitjor, no ho sé. Però després es va crear aquesta figura necessària jo crec, del director, que marqués una mica la pauta. Però, ja dic, jo crec que érem molt, molt, molt autodidactes a l'hora d'això, i l'experiència, i intentar fer-lo el millor possible. I clar, i el salt qualitatiu de dir, s'ha acabat l'apuntador, la petxina desapareix. I ja va ser un abans i un després. I els grups que ja vas dir, doncs escolta'm, prou, ho hem de saber de memòria, que la petxina, perquè jo encara havia fet molt de teatre amb petxina, vull dir, a veure, i trobar-te un malament i dir, escolta'm, està fot i això, tom, ja ho faré jo. I en dos dies, doncs, agafar i me'n recordo uns pastorets, doncs, i que jo els dirigia o me n'encarregava, dic, com vulguis, i no sé qui va posar malalt, i el vaig agafar i vaig dir, bueno, doncs ja el faré jo. I em vaig asseure al tronc d'allí dels pastors, que tenia la petxina allí davant, i anar escoltant l'apuntador i anar repetint, perquè clar, si no, no, això, i vam arribar al final, vull dir que d'això, bueno, experiències d'aquestes, moltes, perquè després sense petxina també ho he fet, o sigui, estar muntant a Capçanes, me'n recordo, Criat de dos amos, estàvem muntant allí a Capçanes, jo vaig anar muntant, jo no la feia, ni l'havia dirigida, aquella, i un dels dos que feia de pares, diu, està a 40 de febre i no hi ha manera d'aixecar-lo del llit. No, no pot, està... Qui és el Pau? Per mides, a mi em anava bé el vestit. Pugeu el vestit, pugeu. Llorenç, amb mon germà, dóna'm la llibreta. Recordo que vaig anar amb uns safrejos que tenien allà a empapar-me aquell paper a les 6 o 7 de la tarda, i això estàvem parlant d'actuar a les 10 de la nit. I ja, estudiar allí, m'aixecar lletra, i bueno, l'argument sí que el sabia perquè l'havia vist un munt de vegades, perquè l'havia anat a muntar sempre amb ells, això, i bueno, i el moment d'actuar, doncs, a l'escenari, llavors sí que vaig dir, a veure, vull un traspunt, una persona a dintre, dic, Marta, quan tu parlis, sóc jo, tu no apuntis amb ningú més, mal que es perdin, que es fotin, que facin el que vulguin. Tu, quan tu xerres, sóc jo. I així ens sortirem, si no, no ens sortirem. I em vam sortir, vull dir, després em havia fet la jugada amb un d'allà al poble, que era el que coneixia, el Jaume, que ens havia llogat, que li vaig dir, n'hi ha un que és nou, a veure si l'endevines. I em va dir un altre, i vaig dir, hòstia, quin triomf, això, que no se n'hagi donat que era jo, no? Perquè, bueno, vas sortir del pas, i encara... I me'n recordo d'una escena que era de dos, i el germà diu, si vols la tallem, tampoc no és tan important. Dic, no, si l'haig de fer ja el faig tot, perquè quan m'has de tallar una escena, si no d'això.
I amb l'altre li dic, i l'altre era un dels actors que jo en dic quadriculats, d'aquells que si li falta una coma, d'això. I li dic, mira, Pere Joan, tu, lo teu, ho dius tot. Jo et contestaré a tot. Però tu no facis cas del que et contesti. Tu, a la teva, tu continua. A més, portava l'escena ell, que era com una conversa, però la portava ell. I sí, sí. I jo sortia i em diu, hòstia, que diu, és que m'ho has canviat tot. Ho dic, què et penses? Jo sortia del pas, la qüestió era arribar al final. Bé, són anècdotes que ajuden a això. Però ja dic, això no ho faries si no hi hagués un bagatge de moltes hores de fer teatre, d'estar a l'escenari, d'agafar aquesta seguretat d'escenari que tens fent teatre. Que ja dic, que llavors... I almenys l'experiència del grup, però és en general els grups, hi ha com una selecció natural de la gent. És a dir, comencen 20 d'una generació, o comencen 10 d'una generació, potser, doncs i tots els agrada fer teatre i tot això. I llavors hi veus aquells que no ho fan tan bé, que ells ja se n'adonen i que ja es despengen, no? I llavors ja queden, diguem-ho així, una mica els caps de brot, els que més o menys se'n desempleguen. Sempre hi ha aquell que per força de voluntat, o que perquè en té moltes ganes, o perquè li agrada molt, arriba a ser un actor, que són bons aquests actors. Aquests actors que jo en dic de voluntat són molt bons tenir-los amb el grup, perquè ajuden molt al grup. No, no, no tots han de ser artistes genials per poder tirar endavant, perquè a vegades els genials et fan anar de bòlit amb el propi grup, no? Però hi ha com una selecció natural i llavors quan arribes a una certa edat, doncs vull dir, ja queden uns quants. I una de les coses que ha canviat una mica amb la marxa del grup i tot això, i dels grups en general, és una mica aquesta incorporació de les dones post-casar-se. O sigui, que les dones després van continuar fent teatre, vull dir, no quan se casaven. Quan va acabar la funció tant de que la dona a casa i l'home surt, vull dir que era bastant de zona rural i d'ambient de poble, era com una tradició, doncs les dones van continuar fent teatre, vull dir, llavors, o sigui, ja soc una mica d'aquesta generació. Potser una mica més després que jo, encara, que la gent ha continuat fent teatre i ara, doncs, hi ha gent que hi, pels seus papers cadascú fa el seu. Amb tot, hi ha grups que això ho han mantingut sempre, vull dir que no... Pot ser que no sigui tant una experiència més personal que no pas que sigui general, no com un fet general, de que després les dones deixaven de fer-ne. Bé, explica'ns coses de la teva trajectòria d'actor, de la teva experiència. Sí, jo vaig començar fent teatre, ja dic, de moment allò, els grans t'han cridat a fer teatre. Recordo una de les primeres obres que vaig fer, que va ser Arenys de Mar, vam anar a Arenys de Mar a fer-la, i allò que t'inculquen i et diuen, crida, perquè et sentin. I sí, sí, surto a l'escenari i li foto, i tinc bastant bon... On d'això, i al cap d'estona puja allò un del públic que era dels nostres i diu, escolta'm, no és que crideu, és que bremeu, afluixa, afluixa. No? I llavors comences amb això, amb un paper que sortia doncs dues vegades. L'escena, feies una esceneta i ja està, no? I llavors te comencen a cridar els grans per fer algun paper així i llavors t'incorpores una mica al grup, no? Amb tot nosaltres, com a experiència teatral i com a curiositat, el grup, la meva promoció, per entendre'ns, ja havíem fet una cosa que se'n deia Pastorets a les Pedres. Pastorets a les Pedres era que nosaltres anàvem per Nadal, i això parlo quan teníem 9 i 10 anys, o sigui, t'estic parlant... 50. Però vull dir que érem petits, i 11, que va ser aquella època. Fan fer durant 3 o 4 anys, això. Anàvem a veure els pastorets dels grans,
O sigui, no se'ns acudia que ens podien deixar text, ningú. I allà ens apuntàvem o memoritzàvem trossos que d'això, o donàvem el paper d'algú que era parent d'algú perquè aquest li expliqués el paper. O sigui, el que feia de Fabi, per exemple, me'n recordo, era un nebot del que ho feia amb els grans. Jo feia de dimoni gros, o sigui, de Llucifer, perquè el meu avi era el que havia fet de Llucifer i encara en tenia trossos i me'n recitava trossos. I amb això fèiem com un popurri i fèiem uns pastorets que eren de recull d'això. Bueno, el Joan, per exemple, el Joan, me'n recordo que era son pare, era el que feia de protagonista, doncs ell feia de protagonista amb nosaltres. Però què havíem organitzat nosaltres de fer pastorets allà amb les pedres, que inclús, doncs, les pedres era perquè era un lloc que era una mica cap als afores del poble, que no hi havia res, que era un descampat. I llavors allí ho fèiem, venia públic, venien la família i tots ens venien a veure. I els cèntims que recollien eren pel campanar, que llavors s'estava fent el campanar del poble, doncs els cèntims que recollien, me'n recordo que l'any que vam tenir molt d'èxit vam recollir 43 pessetes pel campanar. Però vull dir que ja portàvem una mica al verí un nucli important, que això amb la meva trajectòria va ser important perquè aquest nucli és el que vam, diguem-ho així, donar-li certa continuïtat, no? Perquè et dic, me'n recordo també com a anècdota d'això de les pedres, que un any ens van fumar un problema, perquè clar, feien una escena que explicaven els dos pastors què els havia passat amb el dimoni. I sempre la feien explicada. Bueno, nosaltres també la fèiem explicada, més curteta, més bueno, com sortia del pas. Però aquell any van fer el cop d'efecte de que van apagar els llums, van encendre els llums i llavors era real. L'explicació era en viu. O sigui, sortia ja el dimoni i el que tota la vida s'havia vist explicat era en directe, com si fos amb allò amb una llum especial i tot això, és clar. Nosaltres allà no teníem llums, no teníem res. I llavors ens va ocórrer de fer dos escenaris amb les mateixes pedres, vam muntar dos escenaris, i passàvem d'un escenari a l'altre. I llavors a l'altre muntàvem l'escena aquesta, amb els llençols, que ens deixaven llençols els veïns per tancar, llavors amb el llençol tancàvem una i obríem l'altra, i així es fèiem el canvi de llums que tindria que haver hagut. Però ja dic, hi va haver una moguda, diguem-ho així, teatrera una mica important amb un nucli d'una mateixa edat. I això va ser important. Parlo d'una edat de 4 anys, potser, de marge. Després alguns es havien despenjat després, però alguns vam continuar, i continuem. I clar, aquest nucli ha sigut, jo crec, important de cara a promoure, perquè després va haver un moment que aquest salt generacional, per comptes de ser sempre només anar entrant amb els grans i continuat, van dir, no, nosaltres ja farem el rei que no reia, i el farem nosaltres. I això sí, necessitem una persona per fer de rei, doncs serà el Pau, que és més gran, que és de més gran que feia amb els grans. El Pau sí, perquè ens aniria bé, i el Joan Sonet, perquè ens aniria bé també per fer aquell paper. Doncs un bon voleu fer amb nosaltres, doncs sí. Llavors érem nosaltres que fèiem el rei que no reia, nosaltres, els d'aquella edat i els d'aquella colla, amb l'ajut d'algú dels veteranos, per entendre's. I clar, això dona, i vam continuar fent teatre paral·lel al teatre, diguem-ne així, oficial, que era els grans, i nosaltres fèiem dies, havíem fet per Carnaval, havíem fet per Nadal eren pastorets i Pasqua eren els dies d'estrena normal, però llavors en fèiem vegades per Tots Sants, buscàvem festes d'aquestes entremig per fer-ne obres nosaltres una mica diferents. Després ja va venir això, obres ja més reivindicatives o més novedoses, com ja vam fer, però llavors ja érem una mica consagrats, per entendre, més consagrats, ja ens havien considerat la vàlua, o tenim una mica de pedigria, que era com, per exemple, com va fer Mort Accidental d'un anarquista, que va ser una de les que va trencar molt esquemes, que era el Darío Fo, i t'estic parlant, doncs, de la Mort Accidental d'un anarquista, hi havia ser l'any 70 i pico, 77, 78, una cosa així, vull dir que llavors era bastant
bastant novedosa i per un poble i tot això, i vam fer, llavors en aquella època també vam fer la Cantant Calva de la UNESCO, vull dir, fes coses d'aquestes que me'n recordo que la Cantant Calva la vam fer junt amb Cal Notari, que és un sainet del Ramon Ramon i Vidales, que és un senyor del Vendrell, que és costumista, que s'havia fet un munt de vegades allà al centre. I vam dir, almenys si la gent s'emprenya per la Cantant Calva, al darrere els hi farem l'altra, perquè la Cantant Calva no és gaire llarga, que dura una hora, els hi farem el Notari i així no s'enfadaran i no ens fotin els gossos. Però doncs, vull dir, era allò, ja reivindicaves una mica teatre. Llavors vam començar aquest grup a tirar endavant i ha sigut una mica el que hem arrossegat una mica tot el grup, incorporant-se gent nova i gent jove i hem anat seguint, diguem-ho així, tots aquests anys fent teatre. El teatre que s'ha fet, doncs teatre de una mica seriós i de qualitat, no sé, jo aquí he portat les obres que he fet jo, però doncs vull dir que ja té que haver això, una de les que va marcar època va ser aquest Bé, que tot l'honor de Déu, vull dir que va ser molt important, va marcar època en el seu moment, una nit de Sant Joan que vam fer tot amb gent jove de 16-17 anys per agafar tot un grup, que també va ser un nucli bastant important, que després ha quedat gent pel grup. Va ser gent que hem fet doncs, el Terra Baixa. No s'havia fet mai al centre. Suposo que per... Jo sempre he suposat i sospitat que per la temàtica. Ha de ser un centre parroquial, poder la temàtica. I nosaltres que el vam fer i el vam fer amb... Bueno, no curiositat, com s'hauria d'haver fet, o sigui, amb gent de cadascú de la seva edat, o sigui, jo feia de Sebastià, perquè tenia en aquell moment 45 anys, però doncs el Manelic en tenia 25 i la Marta en tenia 25. Vull dir, no ho feien la primera actriu consagrada de 40 i escaig d'anys, que és una mica un dels vicis que alguns grups amateurs hem caigut en alguns moments o han caigut en alguns moments, és el fet de dir, com que és la primera actriu, li toca el primer paper. I a vegades no és el primer paper per ella, sinó que ella hauria de fer de la mare de la protagonista, no de la protagonista, perquè per edat ja no li toca. Però vull dir que he vist moltes Martes i molts Manelics que just s'aguanten i estaven fent Marta i Manelic. No? I van fer una Terra Baixa molt, molt potent, molt maca, inclús ens va fer un article al Serra d'Hort el Joaquim Vilafoc, ens la va venir a veure i ens va fer una crítica de teatre al Serra d'Hort i ens va fer una crítica d'aquesta obra perquè li va encantar. Vam fer una obra que ens durava dues horetes justes sense tallar res, o sigui, ens hi fotíem un ritme, era ritme cinematogràfic, que deien nosaltres, o sigui, era un joc maca d'això. No he pensat abans a... Perquè sí, sí, tallem. Tallem el moment? Sí, tallem el moment. És que no he pensat a poc. Ja no ho sé, és que avui... La creació, arriba un moment que vosaltres feu espectacles de creació, pel que he vist una mica. Sí. Llavors, les influències que rebeu, perquè clar, quan és als anys 70, que és un teatre compromès... Sí. O sigui, per exemple, me'n recordo d'aquest any que vam fer aquest guió, el número fort, o que al final acabàvem el Yesterday, però amb lletra diferent. Escolteu, el meu cant és de protesta, no puc cantar com feia Nadals Tranquils abans d'ahir. Era, volguem dir, per reivindicar doncs, la situació i tot això, no? Per exemple, això és la lletra que vam adaptar, que es va adaptar amb el Yesterday que es va cantar en aquell moment. Vull dir, ja ho era cantar el Yesterday, però a més ficar-hi una lletra punyent. Vull dir, es feia espectacle d'aquest tipus. Llavors buscaves lletres ferits que tinguessis al poble, gent que sapigués escriure, això, i a vegades llavors intervenia la conjunció entre la persona de teatre i la persona, diguem-ho així, de guió, no? Perquè, clar, escriure, t'escrivien, però et fotien una parrafada i deies, hòstia, això no és
representable. Aquí. Necessitem que això sigui representable. Doncs va, a veure com ho podem fer. I si féssim això, i féssim això. Llavors t'ho retocaven i t'ho modificaven i llavors anaves a parar amb un espectacle que pogués tenir una certa agilitat teatral, un cert contingut teatral, que no fos només text, perquè clar, si et poses dalt d'un escenari i comences a abocar, ja hi havia conferències que feien això en aquell moment, vull dir que ja reemplaçaves una conferència dalt d'un escenari, i això no era, almenys no crec jo que tingués que ser la finalitat de fer el teatre d'aquest propi o que volia ser una mica de contingut. Llavors, hi ha un moment que vosaltres, m'imagino que és un procés natural, que comenceu a valorar no només el que és l'espai escènic, la representació, sinó que comenceu a veure la importància de coses com és el decorat, com és l'escenografia, en fi, el vestuari, el maquillatge, la il·luminació... Tot això també és producte de la federació, és a dir, és una influència que rebeu... Jo em torno a remetre a el que t'he dit abans, amb el sentit de que jo crec que sí que la federació ha ajudat organitzant, o sigui, donant facilitat a que la gent surti, actuï i vegi actuar altres grups. És clar, si jo veig que faig una obra i per fer aquella obra vaig vestit amb quatre draps mal girbats i tot això, i em ve un grup i em porta un vestuari adient, sí, si em ve el grup al poble, el poble dirà, oh, mira aquests que ben vestits que anaven. O sigui, quedaré en qüestió jo com a grup local. I al revés, encara potser pitjor si jo haig d'anar a un altre puesto, a un altre lloc, que a la millor tenen un vestuari adequat i tot això, i llavors quedes en entredicte perquè esclar, has anat amb... És molt important aquesta evolució que es fa durant aquests anys. Ha sigut una evolució molt important, tant que ha sigut també una mica l'evolució de tornem a anar amb el mateix, torno a anar al paral·lelisme dels professionals. Pensa que els professionals també han anat amb aquesta evolució, vull dir, els professionals anaven també amb una sabata i una espardenya, com podien, per qüestions d'aquestes, i si no anaven a lo típic era llogar, que això s'ha continuat fent. Llavors, no dic jo que no hi hagués gent que no anés ben vestida perquè anaven a Cal Peris, i llogaven els vestits de... ja hi havia, ja tenien idees... els vestits de la dida. Doncs llavors feien la dida i deien els vestits de què? De la dida, del didot, del no sé què, el no sé quantos, els tenien tots allí posats i et donaven aquells vestits, pagaves i s'acabava. No parlo d'això, Parlo, o sigui, això ja es feia antigament. Quan el grup podia o quan el grup tenia bec possibilitats de que en aquella obra podria tenir més públic o tenia una certa... És quan comences a crear vestuari. És a dir, jo vull fer aquesta obra i em busco una persona que sàpiga una mica de vestuari, que me'l dissenyi, que em posi un vestuari adient, que amb aquesta obra que és una mica especial, que em posi un vestuari que sigui totalment transgressor i així es puguem fer un espectacle diferent. Hi ha aquesta evolució, i amb escenografia la tira, o sigui, dels decorats de paper dels germans Salvador, de que és amunt i avall i s'ha acabat el marro, aquests es mantenen molt, encara bastant en pastorets i en coses d'aquestes, perquè forma part de la tradició. I nosaltres també, quan hem fet pastorets aquests últims anys, hem fet decorats de paper, perquè, pues, a part que és molt més fàcil també per fer els canvis, però avui quasi sembla que formi part una mica del propi context, vull dir, vas amb aquesta tradició i ja ho acceptes. Però vull dir que a vegades has fet espectacles o el que sigui totalment amb un plantejament escènic totalment diferent. No sé, nosaltres em torno a remetre una mica perquè va ser una fita important i torno a pensar en el Beckett, en què hi havia una plataforma en pendent, plana, neta, pendent i una... Així es feia, una pendent, i a dalt era pla, el fons era pla, perquè hi havia una escena que representava uns camps que es troben al Beckett i el rei, i la fèiem al darrere de tot, amb llum, s'hi colorava al darrere per quedar més idealista, i tota la plataforma aquesta, aquest buit de sota, hi havia les cadires, hi havia l'altar,
tot estava amagat, o sigui, s'amagava, s'aplegava, i això va ser un fuster doncs, que s'ho va manegar, o sigui, vam agafar aquesta idea, i feies així, clac, clac, i quedava aixecat i tenies el trono, que era el trono del rei, era la cadira del bisbe, del papa, que era d'això, que era el mateix de cada, o sigui, tenia tots els serveis, no? Era un decorat, no era que volgués ser només el trono del rei, tenia totes les finalitats que li volguessis donar a l'obra amb aquell seient, era un seient, però que era, diguem-ne així, neutre, perquè pogués servir de tot això. Això li donava una agilitat tremenda amb la pròpia escena, perquè, esclar, me'n recordo que hi havia, no sé si... un munt d'escenes en aquella obra, i esclar, tenies que anar canviant, i simplement era canviant un element, posant un altre element, sortint i entrant, perquè vull dir, és una obra molt, molt, molt complexa. Aquesta evolució cap aquí, llavors ja ara ja no és... Per molt senzilla que sigui, ja no penses una obra sense dir, bueno, qui farà l'escenografia? Qui portarà l'escenografia? Qui portarà el vestuari? Ja tens les persones d'escenografia, les persones de vestuari habituals d'un grup, normalet que funcioni, eh? Vull dir, llavors aquella persona, això, i els tècnics i les llums, vull dir, llavors la progressió de tot el tema tècnic i de llums també ha sigut una progressió important. Ara, últimament, doncs, ja hi ha la progressió de diguem així, d'ordinadors. Ara ja tothom funciona amb el seu ordinador per fer els canvis de decorat, els canvis de llums que abans es feien així. Vull dir, és una evolució, però és una evolució que jo crec que els grups han sapigut, amb la seva majoria, i si no perden una mica el tren, adaptar-se. Què ha influït la federació? La federació no ha calgut anar a dir, escolta, heu de fer un vestuari adequat, heu de fer una escenografia adequada, heu d'això, no, veieu què fan, veieu què es fa. I llavors també cursets d'escenografia van ser els segons, una mica de direcció, després va venir molt l'escenografia. Sempre hi ha hagut els cursets de dicció o d'actor, diguem-ho així, d'acció o de coses més per l'actor, sempre hi han anat sent perquè... Així també hi participa més gent. Però aquests altres han anat sortint importants per perquè la gent ho valori, ho vegi i consideri que allò pot tirar endavant. Però ha sigut una evolució molt, molt, molt important. Ja dic, la federació procura això i llavors també, per exemple, hi ha un moment determinat que la federació diu ens cal un lloc, un moment determinat en què sigui una mostra del que estem fent, o sigui, ensenyar en general què s'està fent en aquests moments. I aquí ve la mostra una mica, la mostra de Pineda. La mostra de Pineda, trobem que Pineda li encaixa bé, ho comencem amb una prèvia que vam fer una prova pilot, i llavors ja el primer any és d'un dia, i després és de dos, i ha sigut cap de setmana, i quan hi ha pont, doncs fem pont. Pineda, què pretén, Pineda? Pineda pretén doncs, que si aquell moment, en un cap de setmana, tu pots fer 50 espectacles, la gent pot veure 50 espectacles. No els veu, no els pot veure, perquè són simultanis. No els pot veure tots una mateixa persona. Però té la possibilitat de triar entre 50 espectacles per veure. I la gent ensenya 50 espectacles. Clar, aquests 50 espectacles primer passen per una tria, han de tenir un cert nivell, han de tenir un... i estem valorant i estem dient-los apreta tècnicament, apreta artísticament, apreta perquè això sigui digne. I llavors estàs donant aquest sermó que li hauries de fer que no li fas, el fas a la pràctica. I dius, escolta'm, que no ho veus? Aquest grup. Clar, la gent no li agrada sortir de Pineda i que algú digui, ostres, que aquest grup era fluix, eh? Clar, i ho sent qui sigui, i diu, bueno, doncs potser sí que... Però quan has d'emprenyar-me, val més que posi fil a l'agulla i tiri endavant. N'hi ha que són molt masells i costa. Però jo crec que és la manera que hem donat de fer això. I ara hem ficat... La mostra infantil ja fa temps que es fa i ara hem ficat una de juvenil
perquè hi hagi aquesta continuïtat. I llavors també els nens vegin el que fan els altres nens. Mostra infantil no és mostra... No la confonguem amb el tipus de mostra que fan a Igualada. Que a Igualada fan mostra de teatre per a infants. Poso-la per a infants. I nosaltres fem mostra de teatre fet per infants. O sigui, els nens fan el teatre, però a la vegada aquell dia es queden a veure i llavors fan, tenen un dinar tots junts i parlen amb altres nens que ja no són, no veuen que no és una cosa estranya allò que fan el seu grup i el seu poble, sinó que hi ha altres nens que també fan teatre i veuen com fan teatre i ho veuen i ho viuen. I això, llavors això ens pot donar continuïtat. Això ho hem fet amb infantil primer i ara fa 3 anys vam ficar l'escó de fer el juvenil. Els que hi ha... Nosaltres amb els nens. Amb els nens no hi... I amb els grans tampoc no hi arribaven, llavors no els triaves per anar amb els grans i es quedaven. I llavors hem fet aquesta juvenil, que bueno, també li hem donat un caire a això que es fa, que aquesta també hem aconseguit que Sant Feliu de Codines hi hagi, els hi hagi interessat des del punt de vista de grup i des del punt de vista municipal, hem encaixat, i es fa cada any a Sant Feliu de Codines. En el seu moment, quan es va fer el primer congrés, el d'Igualada, també hi va haver una presència simbòlica, però del País Valencià i de les Illes. S'ha mantingut contactes? Sí, molt. Molt, ara he dit molt i et diria molt poc, molt poc, molt poc, vull dir, una mica així itinerant depenent de les persones que tens vàlides, però per exemple a Pineda de l'any passat van venir 2 representants de la Federació Valenciana i una actuació era d'un grup de la Federació Valenciana. S'ha mantingut. S'ha mantingut. I amb les Illes, ara tornem a tenir contacte. Es va perdre un moment determinat, però ara tornem a tenir contacte. S'ha mantingut. Sobretot hi va haver un moment en què després, uns anys després, es vam embarcar en l'aventura de la Zeta. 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 Que era confederació, nosaltres dèiem estatal, de teatre amateur, i el rest d'Espanya deien confederació espanyola de teatre amateur. Però bueno, dèiem Zeta i així ens quedàvem tots contents. Però que el motor érem una mica València i nosaltres. I la vam mantenir un temps, i llavors hi va Castilla León, Andalusia, vull dir Balears, vull dir, es va fer, era una confederació que volia ser de caire estatal. Però ho vam deixar una mica, home, que ho facin els altres, que els dirigents, i va anar afluixant. I això va quedar quasi a una mínima expressió, diguem-ne, burocràtica, quasi, i amb poca representativitat. Tenien representativitat a l'estranger, perquè encara se'n deien Zeta, això. I ara va sorgir des d'Astúries un moviment que se'n diu Escena Amateur, que han volgut fer una mica el mateix. I aquest és ho han construït des d'allà, per entendre'ns, des de la resta d'Espanya. I van fer... I no hi érem ni València ni nosaltres. Mallorca sí, o sigui, Balears sí, però ni el País Valencià ni nosaltres no hi érem. I ara nosaltres ens hi vam incorporar l'any passat, després de discutir-ho molt i de parlar-ne molt, ens va semblar que era dient, tant si érem perquè érem dintre del mateix estat o perquè érem l'estat del costat, és igual. O sigui, Catalunya quasi és com tota l'escena amateur té de grups. Si s'ajunta a València, ja està. I València estava, o sigui, el País Valencià estava esperant què fèiem nosaltres per decidir si s'incorporaven o no s'incorporaven. I aquesta moguda ha vingut també una mica, ha servit una mica amb el de Girona, perquè Girona s'hi va incorporar de cop amb escena amateur a les primeres. I després a l'incorporar-se nosaltres, ara la gent ens ve a través nostre una mica. Va, no hi haurà problema. I, però doncs la relació l'hem anat mantenint bastant amb el País Valencià. Ja dic, amb alts i baixos i amb coses que ja me'n recordo d'un congrés
de la seta que ens es van tirar els plats pel cap i que nosaltres fèiem com de bons allí intermediaris i tot això, perquè el president, que era valencià, se les tenia amb no sé qui i llavors tenies que anar parant uns i els altres perquè a veure si es podia salvar. Costa. Costa una mica si tampoc no tens una mica, no veus un recolzament a nivell d'estaments estatals. Esclar, si els estaments estatals s'hi haguessin abocat, tampoc. Ara sembla que volen tenir certa... Això suposo que potser per allò de Catalunya poder haurà ajudat. No ho sé què passarà. Però es manté relació amb ells. No sé. No, espera, jo sí que faria la pregunta de teatre de tota la vida, que és quines anècdotes has viscut teatralment, perquè no hi ha companyia que no hagi patit i alhora disfrutat de les anècdotes d'estar a escena. Quina vivència explicaries d'aquelles que ens va passar a l'aventura? Vam sobreviure. No, jo t'he explicat aquesta... N'he explicat unes quantes, aquesta de Capçanes. Me'n recordo ara una altra anècdota, també de Capçanes, curiosa, perquè que un que no sap mai el paper, que dic jo, que tot i no anar amb el puntador, però té un, sap molt d'improvisar i fa anar malament, però ell va tirant i és un molt bon actor, que arribem a Capçanes i diu, no, aquest any no ho fan, allà ho fèiem a l'aire lliure, diu, aquest any ho fan a la sala, perquè no sé si el temps o el que sé que ho fan a la sala. Té un escenari lleig, no sé què. Tu saps el decorat que era una plaça? Diu, ara és un carrer. Perquè clar, han ficat els decorats, però queda com un carrer. I aquest va arribar una mica més tard i arriba i diu, oh, un escenari collonut. Diu, sentiré els dos, tres punts des del mig. Diu, no em caldrà anar cap a buscar el... que em donguin el peu, diu, perquè ja, al mig mateix ja ho sentiré. I aquest mateix també... Un dia diu, què t'ha dit la senyora? És la mateixa obra, aquesta. Diu, saps que ara no me'n recordo? Però així és amb tot el morro. Diu, saps que ara no me'n recordo? M'ha dit, i així se'n va pom, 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 fins que pom, li van donar el peu i llavors va dir i se'n van sortir. Hi ha una anècdota que aquesta no l'he viscuda, aquesta me l'ha explicada a ma mare, de que amb la Dida, fent la Dida, del Pitarra, hi ha una escena que li diu, la Dida li diu, és que sou ruc, lleig i vell, no faríeu bon parell i no s'hi vull deixar casar, amb el baró d'en Santa Agnès, em sembla que és així. I se'l va mirar i es veu que es van mirar d'una manera que se'ls hi va, bueno, es van posar a riure. I a riure. Ell i ella, o sigui, tots dos, i a riure. I llavors els escena, a dintre, què foteu? Calleu! I això, i surt un per salvar-ho, i al moment que surt, els veu riure, i l'única cosa que fa és posar a riure a sobre. I van haver de tancar demà cortines, demanar disculpes, i tornar a fer l'escena sense d'això. Això, vull dir, això no he arribat a aconseguir mai. Riure, sí, amb escena, sí que algunes vegades sortir-se'n així una mica per la tangent perquè se t'escapa el riure. Amb el mort accidental d'un anarquista reien molt. Però com que l'obra ja suporta, que és com un desmadre, allò, no sé si la coneixeu, però és un desmadre total, és una comissaria que tot passa de tot. Bueno, allí doncs és igual que riguessis això. Jo me'n recordo que la que anava de bòlit, pobra, era la que feia de periodista, que hi ha una periodista que és la que representa sèrie, que té aquesta sèrie enfadada, I clar, nosaltres estàvem allí desbocats i això. Que aquest és un dels problemes que en aquesta obra ens va passar, veus? Ara com parlo d'anècdota i parlo d'escènic. El no haver-hi un director i un... Aquesta no hi havia un director clavat la primera vegada que la vam fer. I ens ho vam passar pipa preparant-la, però ens ho vam passar d'allò més bé preparant-la i tothom hi afegia el seu. Doncs el primer dia ens va durar... Poso dues hores i el segon dia ens va durar dues hores i mitja, perquè allí fotíem collita pròpia, allí ens hi rebejàvem, allí ens... I aquella obra no era la mateixa. Vull dir, va baixar qualitat perquè va baixar ritme, perquè nosaltres ens ho passàvem pipa, i si quan anàvem, me'n recordo, 4 grapes sota la taula,
que buscàvem, no sé què, que havia caigut l'ull de l'anarquista per allà a terra, buscàvem. Vull dir, si havíem de passar, doncs, el correcte eren 2 minuts i ànimo l'escena i tira la següent gag, doncs ens hi passàvem 4 minuts perquè nosaltres disfrutàvem buscant aquell ull i rient. I això és un dels inconvenients. Vull dir, aquesta obra, doncs, una mica ens va durar molt més el segon dia que el primer dia. Vull dir, bueno, se'n van sortir, sí, clar, però vull dir, dius... Hi havia un director que... No, si no llavors ens hauria fotut una bronca al moment d'entrar i ja està, i llavors ja vas a soc, per entendre'ns. Que jo tampoc no crec tant amb el director, diguem-ne, dictador, sinó que ha d'escoltar, i a vegades és molt important escoltar els actors i tot això. Jo he fet de director i m'agrada més dirigir obres multitudinàries. M'agrada molt l'espai escènic. Disfruto trobant solucions a l'espai escènic i als moviments, més que a vegades a la dicció. Inclús, per exemple, amb aquest espectacle de Nadal o amb coses d'aquestes, ja ho fem junt amb la Montse Martí, que a ella li agrada molt com ho diuen i la dicció, i no li agrada tant l'espai escènic. I li dic, jo ja t'ho muntaré. I et posaré l'ordre, i el què, i el qui surt primer, el que surt després, i què farà, i si se'n va cap aquí, i se'n va cap allà. Tu ensenya'm-los-hi a dir bé. No m'agrada tant. Tampoc no ho domino tant, suposo. I l'altre, suposo que per instint o per el que sigui, veig que me n'ensurto força bé. Ja dic, i llavors m'agraden aquestes obres multitudinàries, aquests pastorets mateixos d'aquest noi de Llorenç, del Domènec. Els vaig dirigir jo i allí, doncs, no sé si vam ser 60 i pico de persones fent els pastorets, i esclar, els dirigeixes, hi havia un mercat, que hi havia una gentada de por, allò, i allà, ja, vinga, fum-li fort i que la gent no quedi d'esquena, bé, una mica, sí, ara ja no, això no és tan sagrat, però que se sentin, que s'enterin la gent, que hi hagi moviment, que no s'entrepussin, que això, i això és important. No sé què voleu més. Tens alguna cosa tu que vulguis dir? Digue-ho, no ho sé. Abans ha sortit el tema aquest de les infraestructures i dels problemes de seguretat, sí, que hem trobat, això amb la feina de la federació durant... Nosaltres, la federació... Fins a la creació de l'ENS, jo què sé. Sí, jo la federació sempre hem cregut bastant amb el tema associatiu. O sigui, ja et dic, i ja us ho he dit abans, o sigui, ens sentim més còmodes quan ara estem més ubicats en coses associatives que en coses de cultura tradicional, per entendre's, i popular. Això queda clar. Per això una mica, quan se va formar l'ENS, de seguida vam dir que sí. Però vam dir que sí també una mica per necessitat, perquè una de les coses que més malament fem els grups, o fèiem malament els grups, és la difusió. I no ens donàvem a conèixer. Treballàvem molt a casa, treballàvem molt a fer l'espectacle, però és que això encara ens està passant a nivell de grup, i ho sabem, i ho vivim, i ho sé, i costa que li donguis la difusió perquè et preocupes d'allò, aquell muntatge, de fer el no sé què, i després arriba i falten 8 dies, i dius, ostres, però si no he posat a internet, i no he posat no sé què, i no ho he donat a conèixer, i això... Vull dir, falta aquesta difusió. I l'ENS inicialment va començar així. O sigui, l'ENS era... ens de comunicació associativa. O sigui, era perquè l'ENS comuniqués, o sigui, hi havia una periodista i era per donar a conèixer això, més que no pas perquè l'ENS tingués una representativitat com aglutinar federacions o aglutinar gent. L'ENS va començar així. El que passa és que després, a l'apuntar-se tantes federacions, llavors gira la truita i automàticament es converteix en ser un element a tenir en compte de cara a una representativitat de federacions. I és quan l'ENS també ha canviat el nom, l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català. Nosaltres sempre hi hem cregut, he estat jo a la Junta des del començament dintre de l'ENS, i bueno, jo crec que ha fet una feina molt adequada. Hi ha un altre tema quant a la federació, que jo crec que és important, que n'hem parlat així
esquillada, que és tot el tema, diguem-ho així, d'organització, de temes legals, temes que la federació ha intentat donar cobertura amb els grups i ajudar-los amb moltes coses, fent algunes xerrades també, i perquè la gent sàpiga una mica amb quins paràmetres es mouen ara, per exemple, l'olor de la llei de dades, la transparència, totes aquestes coses, la gent ha de saber una mica què es mou i què no es mou. Quan hi va haver aquest boom ara de que tothom tenia que presentar les declaracions de renta, vull dir, la declaració al final d'any, tot això. La federació ha intentat, des d'aquest punt de vista, ajudar els grups a través de la pròpia gestoria que ens està portant els nostres casos i una mica donant uns paràmetres generals. L'ENS també ho ha fet des de l'ENS, per tant, han anat una mica coordinats per anar fent això. Per exemple, el que també s'ha fet coordinadament és una mica les assegurances. Nosaltres, tots els grups, estan assegurats a tercers, a responsabilitat civil. O sigui, sí, i ara ja hem aconseguit que, per exemple, si queia un foco i feia mal a una persona del públic, si aquella persona del públic era del grup, no cobrava. Era soci de l'entitat, no cobrava, perquè com que representava que era del propi grup, no era un tercer. I ara s'ha posat que sigui una persona que encara que sigui soci també pugui tenir, o sigui, es pugui cobrar aquesta responsabilitat civil perquè és, en aquell moment és espectador, per molt que sigui soci de l'entitat. I ara també una altra assegurança sobre les obligacions i els deures de les juntes, o sigui, que les juntes no es trobin amb el cul en l'aire amb qualsevol tema jurídic que pugui haver-hi. I aquesta també l'estem mantenint. Això ho fem des de la federació, que llavors és molt més barat, perquè ho fas globalment i tota la gent ben cerclada. Hi ha el tema dels espais, que aquest no s'hi ha entrat directament, que és el tema que abans n'he parlat una mica amb el que és referent a l'espai de la nostra entitat, però que molts grups pateixen aquest tema dels permisos i dels espais. Però és un tema que s'hi ha de passar una mica de puntetes, amb el sentit de que si hi ha ajuntaments que permeten certs espais, encara que no tinguin el 100% de les seves relacions, posant-hi uns mínims assequibles perquè ningú prengui mal, per entendre'ns, ni l'Ajuntament, ni el grup, ni la gent, ni tot això, jo crec que és una mica important és negociar cada cas i cada moment. Perquè si anés a fer un tall i una cosa estricta i una cosa tancada i allò a rajatabla que diuen, patiríem tots, perquè doncs molts locals i molts no reuneixen les condicions mínimes com per tenir un... Si es fas nou, ja no necessites. Tot, mira, també tens la porta de darrere. Nosaltres estem fent un local nou i no farem teatre. Farem una sala polivalent. I en aquella sala polivalent farem teatre. Però farem una sala polivalent. I estarà tot estructurat amb una sala polivalent, amb un escenari desmuntable, amb un escenari això. Clar, això t'estalvia un munt d'obligacions, et dona una certa facilitat, perquè si un dia allí vols fer un concert dels Pets, doncs li puguis fer un concert dels Pets, per entendre'ns, no? Vull dir, perquè pots desmuntar la sala i treure cadires i fer tot el que convingui. Però una mica és buscar-li el tripijó. D'aquí també, vull dir, no, bueno, si és convingut assessorar això a la gent, però és molt un problema molt, molt molt concret i particular de cadascú, i cada cas és cada cas. Vull dir que és molt, molt difícil generalitzar i potser és problemàtic generalitzar en aquest sentit. Jo crec que és important fer això. I la federació una mica el que vol és ser al darrere dels grups. Hi ha un tema que el dic com a cosa negativa, com a cosa positiva, no sé, negativa. He sigut molts anys president de la federació. Potser en part masses, perquè no hi ha hagut renovació.
Però amb aquestes entitats de segon nivell és molt difícil lo de la continuïtat si no hi ha algú que tingui ganes de fer la continuïtat. I nosaltres en vam fer un grup bastant cohesionat a la Junta i ha sigut el grup que hem anat portant. Ara estem... Des de quin any ets, president? Jo sóc president d'accés del tercer o quart any de la federació. 89 o... Sí. Va ser l'Argemí uns anys, però l'Argemí després es va posar en política, que va estar a la Diputació de Barcelona, això, i llavors per no ser que... política, diguem-ne, visible. I llavors va marxar, i llavors jo era vicepresident, vaig passar president, i allà m'he quedat. Jo ho considero una cosa negativa en un sentit, perquè llavors no has pogut donar continuïtat, però té uns apartats positius, que m'agrada sempre defensar com això, que és que de cara avall et coneixen, és important tenir un punt de referència, per tant, hi és aquest punt de referència. De cara a les institucions és important perquè tenen un punt de referència de la federació i en dona continuïtat a una línia que potser seria totalment diferent o molt millor o no. Vull dir que té totes les pegues d'aquest continuisme i té els avantatges d'aquest continuisme. He procurat no imposar criteris, però és clar, com que el que ha donat bastanta continuïtat és l'equip, el grup, o sigui, ja no sóc sol, sinó que som uns quants, que més o menys ens hem mantingut al Porta i ens hem mantingut molts anys junts, per entendre'ns, tampoc no hi ha hagut aquest canvi, o sigui, ja ens hem avingut perquè sempre hem anat forjant una mica aquesta avinença i no intentar ser una imposició d'uns criteris i de dir, això, no hem tingut mai, oposició. Nosaltres anem a les assemblees i les assemblees tot és verd. No ho sé, i llavors tu planteges, no? I dius, bueno, no ho sé, però ja que parlem de tot, parlo de tot i em confesso. A veure, amb les institucions jo he intentat mantenir sempre una relació amical, vull dir, amical i propera, tan propera com he pogut, amb tota la gent que hi ha hagut, vull dir, sempre anant una mica a compartir coses. Participar amb la FESCAT. Exactament, sí. Amb el programa Reus, em sembla que m'hi feia. Exactament, també, vull dir, ara el que fan el Som Cultura, doncs també hem participat amb el Som Cultura. Vull dir, intentar no circunscriure's a dir, escolta, nosaltres vivim la nostra vida i que es fotin, o veure l'administració com un enemic o com un que el renyes perquè no et dona una subvenció o el que sigui, sinó intentar veure si conjuntament pots intentar fer més fites i més coses i això. I per això molt... Des de l'època de la Fera Baltà i el Moles i el Guerra, en Vara, o en aquests últims anys? Ha canviat. Jo, a veure, allí, llavors, en aquells moments, per naturalesa era molt més propera. Per naturalesa pròpia. O sigui, com que l'havies forjada tu mateix, per entendre'ns, eres part quasi bé d'aquella infraestructura. Després, vull dir, el que s'ha enferregat molt és amb els papers. Vull dir, com que cada vegada l'administració ha de ser molt més correcta, vull dir, no solament ha de ser fidel, sinó que ho ha de demostrar, el César, no ho diuen, sinó que ho ha de demostrar, això ha enferregat molt les coses. I clar, vull dir, ara omplir una justificació, o sigui, una justificació és que quasi bé no calia. I a vegades obtenies una ajuda per un projecte boníssim, perquè el anaves i el sabies vendre i te'l compraven perquè era bo i els hi veia bé. Ara això és impensable. Que jo ara se m'acudeixi un projecte per la federació així i el vagi a vendre a l'administració i em diran, sí, l'OSIC dona les bases tal dia. Presento gent dintre de les federacions i ja veurem. I llavors dintre les federacions ens sortiran uns punts, bueno, et miro amb tu per allò dels jurats, no, sortiran uns punts i en aquells punts et tocarà tant. Clar, no pots jugar això, que aquell moment sí. Aquell moment era un moment de dir,
tinc això, hi creieu o no hi creieu? Hi creiem tots? Va, tirem-ho endavant. I es feien projectes importants gràcies a això. Jo, el meu criteri, penso que llavors allò pot, que no era, no va, jo no ho vaig detectar massa així. Podia haver acabat amb un favoritisme, o sigui, té el risc del favoritisme. Estic dient el mateix ara d'això que t'estic parlant, és el mateix que et parlava abans, dels anys d'estar o no estar, tenen avantatges i inconvenients. Pot caure amb el favoritisme, però té l'avantatge del ser proper. Vull dir, en aquell moment l'administració anava a veure l'espectacle, si convenia, o anava a veure aquell projecte i sabia que allò es feia. No li calia que li presentessis, com aquest any que han presentat, em sembla, 400 no sé quantes factures a l'OSIC per justificar lo de l'any passat. No li calia que li presentessis això, perquè, clar, ja sabien que ho feies. En canvi, ara no, ara has de presentar totes aquestes factures, has de presentar que les has pagades, has de presentar que no sé què. És un altre... És un altre, o sigui, s'ha burocratitzat tant que llavors té aquest inconvenient que el fa, diguem-ne, allunyar i te'l fa màquina. I jo crec que no, que l'administració no hauria de ser tan màquina. Tot això no vol dir que, almenys la meva experiència amb la relació amb la gent que he anat tenint, no m'he considerat mai, no els he considerat mai màquina, sinó que he aconseguit tenir una relació, diguem-ne així, personal, fluida, i que almenys pots parlar-ne. Però clar, veus que també, o sigui, ja hi parles des del punt de vista de les limitacions que aquella persona té a l'hora de que parla amb tu. I et diu, sí, però escolta'm, aquest any només ens podem basar en això. I aquest any doncs ens va passar amb una cosa, amb un projecte amb el Lluís, i que ell volia i no ho va aconseguir. I tots hi estàvem d'acord, i la mar de bé, i que tot, i no es va aconseguir. Clar, vull dir, et trobes amb aquests hàndicaps, esclar. Avui en dia és molt més rigorós tot. Això què porta? Que serà molt més estricte, que serà molt més no sé què, molt més no sé quantos, però també té les seves fissures. Perquè nosaltres ho hem vist a l'hora d'atorgar, que és una màquina que et dona el número i et dona el desol, llavors te n'adones que dius, ostres, que té aquest grup això, i això no és... tampoc no és just. I és una mica perquè està enfocat ja de cara a tenir aquella ajuda, i ho han sabut enfocar bé, i també té la seva fissura el fet de que sigui una màquina la que dongui l'ajuda. I llavors també allunya una mica el paper de les persones de la funció pública. Vull dir, en aquest cas, vosaltres també teniu l'experiència d'altre cantó. Aquesta és una mica l'evolució, per entendre'ns, no? Va passar de molt a un entremig i ara potser s'està a l'altre extrem, que potser no té cap més remei, però jo no m'agrada. M'agradava més el primer i potser et diria que potser ideal del mig, amb el qual hi podia haver-hi la possibilitat sense que no hi hagués una certa normativa per equiparar possibilitats de tothom. I vam fer això, o sigui, el que jo feia tot espai escènic, que vam fer un espai escènic totalment revolucionari, que va ser el Pedra de Tartera de Vilafolk, i llavors nosaltres li vam donar tot un aire diferent en quant a l'escenografia i a la forma de presentar-ho. Els tècnics, ni els tècnics que teníem, deien, això serà un avorriment, això no agradarà. I no, i va córrer aquesta veu, i una anècdota també curiosa, aquesta, no va omplir. Perquè havia corregut la brava de que... I el segon dia que la fèiem, que normalment no llavors fas això, vam abarrotar, perquè llavors la gent va agradar tant que va córrer la veu. I amb les sortides es va passar igual, o sigui, tothom volia el Pedra de Tartera aquest. I en un dels concursos, el Sant Oliva, a la millor direcció. Això que digui, és una obra que ens l'estimem molt per això, perquè va ser també molt important. Tenia Arlequí, que és una de les coses que dona la federació i que també me la van donar personalment. Sempre m'ha agradat el fet que la pròpia gent de la federació que hagin jurat, que independent, doncs, en un moment determinat valorés la feina i això. He portat els dos llibres, que són
el llibre del centenari del centre, com a entitat on, on m'he forjat, i el dels 25 anys, una publicació que vam fer dels 25 anys de la federació, una mica per, perquè són dues coses doncs, significatives dintre de la meva vida. I això són fotos. La meva mare, veiem així, seria els orígens del teatre, les dues del Beckett, que també us les he ensenyades, són els van fer en aquell moment. Això és d'un espectacle que van fer, que es deia, això també fet aquests muntatges que propis que dic, per exemple, aquesta era Sagarra, ara faria un musical, i eren fragments de Sagarra amb, amb fragments de musicals, i llavors ho lligàvem, no? I per exemple, això és un tros d'una obra del Sagarra. Aquí, aquesta és la cosa de la banda. Això també, això són de quan vam fer 111 anys al grup de teatre, que ho fèiem davant de cortines blanques i de muntatge així escènic. Aquí és un tros de la cantant calva, que feia de bomber. Aquí és la gent que va participar en aquest muntatge. Hi havia trossos de pastorets i tot això, per això hi ha aquests, els dimonis i tot això. Això també és d'aquest muntatge, però aquest és, correspon a una obra que havíem fet, que és l'Estranya parella. L'Estranya parella, la, sí, la traducció és de mon germà, la traducció oficial que hi ha en català és d'ell. Ella ens la va dirigir i el feia d'un dels dos, protagonistes de l'Estranya parella. En Taviana, aquest, sóc aquest que està sota la barba blanca, sóc aquest de Pare Noel, i, de, i del senyor de Casa Bona, el senyor de Casa Bona, que ha trobat una mà en jardí del senyor de Casa Bona. Era aquest aquí. Una de Woody Allen, La mort. Una d'aquestes que han fet això. Amb el Joan, per exemple, amb ell i amb l'altre Joan que sorti aquí. Hem fet multitud, un munt, junts. Sempre hem estat moltes vegades junts. Aquí hi ha La mort. Aquí el Nit de Reis, que també va ser una de les significatives. El Shakespeare, el primer Shakespeare que feia el grup. Sí. Va ser el 2001 que la van fer, aquí feia el borratxo, i el Joan és aquest altre d'aquí, fèiem de borratxos. De... Aquest em van donar premi d'actor secundari a Terrassa, que és aquest, aquest era el personatge. Aquí és un muntatge que vam fer de tres obres diferents. Vam fer una del Chekhov, una en forma per una acadèmia del Kafka, vam fer primer, i la vam fer entremig del públic. O sigui, la fèiem entremig del públic, i després vam muntar una covenada, que allò va ser muntatge propi totalment, que és aquí, que som uns quants a més dels de la covenada, els que representàvem, que érem els que muntàvem aquí, i vam treure tot el de l'escenari que vam fer, la gent la vam fer aixecar tota i la vam fer seure diferent, o sigui, les cadires estaven en una composició llavors diferent, perquè l'última obra la fèiem dalt l'escenari, que era l'aniversari del Chekhov. I vam fer tot, bueno, i vam fer tot un muntatge propi. Això també és una que vam fer junt amb la coral, que vam fer trossos d'un muntatge de Nadal, i aquí aquest tros és un tros del T de teatre, que bueno, aquí vam adaptar el personatge masculí que parlen tant i que no hi és, avui en aquest cas hi era. Aquest em va tocar fer-lo a mi. I la coral hi era per participar en cant i tot això, i era un mix també. Aquestos, aquí és el Terra Baixa, Sebastià. Si veus l'escenografia, tot era un encanyissat, i el d'aquí al fons era translúcid, i al moment que mort el llop, pujava una rampa i se'n anava cap dalt. I llavors es veia per darrere de la canyissat, es veia com pujava el Manelic amb la Marta, i aquí sobre aquesta taula estava jo estès, mort. Aquest és el segon acte, quan li dic que és meva i que se'n vagi. Aquesta és l'última que he fet de teatre, diguem així, tradicional, que és el de... El violinista de la taulada. Aquesta ens la vam traduir nosaltres amb permís i tot. I quan
La gent diu, és que no et donen permís, és que la gent tampoc no busca. No, permís, van dir, feu el que vulgueu, ens van contestar. I va traduir una noia del grup, una versió pròpia, la música, els arranjaments els va fer tots també un noi del grup. Ara amb gent jove tens un avantatge que hi ha molta gent jove que té molts coneixements i això s'ha d'aprofitar i s'ha de promoure. Sempre ho he fet tot en català? Sí. Sempre, eh? Sí. Castellà, molt, molt poca cosa. Havien fet la muralla, però ja parlo d'una altra època que ja no l'he feta, la muralla. I després de la guerra em van fer unes quantes en castellà, alguna cosa en castellà per anar fent bullir l'olla. Però als anys 40 ja ho feia en català. Sí, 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 però majoritàriament tot en català. Vull dir, com a anècdota, a veure, com que encara grava, després sí. La posarà. Hi ha una anècdota de que un dia no havia arribat la pel·lícula, o sigui, allà es feia cinema cada diumenge, no havia arribat la pel·lícula. I decideixen fer una obra de teatre de les que ja s'havien fet moltes vegades, doncs mira, faran teatre avui, perquè la gent pogués tenir alguna cosa, no? I hi ha dues anècdotes de la mateixa obra, o sigui, la mare em feia, i estava rentant els plats a casa i sent la que anuncien l'obra i diu, doncs aquesta obra la faig jo, i encara no m'han dit res. I ja l'anunciaven per pregó, que llavors als pobles hi havia el pregó, que és una altra cosa de cultura popular. Pregó. Feia sempre el pregó de Llorenç i anunciaven coses, doncs anunciaven que farien, que no havia arribat a la pel·lícula, que farien l'obra de teatre. Però és que un dels actors era a veure La passió d'Olesa, amb els del Vendrell, i tornava en tren. I aquelles èpoques d'això, doncs un de Llorenç va agafar la moto, se'n va anar allà, va convèncer el jefe d'estació de l'Arbós, Bernard Arbós, li va dir que s'esperés, que no hagués sortit del tren, que tenia que trobar aquella persona dalt del tren. I va buscar per tot el tren fins que el va trobar, i llavors amb el moto va prendre cap a Llorenç i va fer l'obra de teatre. I ho va fer. Doncs, és ara últims que fem de Nadal i tot això, hi ha molta cosa de música en directe, tot és música en directe, perquè hi ha gent que toca el piano que tenim. I el violinista es va poder fer això perquè hi havia gent amb potencial com per poder-lo fer. I a mi em van donar el paper de la feina. I això ho vaig portar perquè bueno, aquí n'hi ha més com una trobada. Que fem la federació, o sigui que a part de Pineda també fem una trobada, que les trobades són una mica perquè la gent contacti entre ells, més que... Perquè Pineda és una marató de veure teatre. La gent sí que té temps a l'hora de menjar, a l'hora d'això, però els donem molt poc espai si volen veure teatre. També la gent no deixen de veure una obra de teatre per xerrar, però no és la finalitat primera de la mostra de Pineda. I llavors organitzem cada any una trobada, que allí hi ha un parell d'espectacles només, i llavors hi ha alguna cames, algunes coses d'aquestes entre els grups perquè s'intercanvien la gent dels grups i la gent xarri i tot això. I aquesta és la setena que es va fer al Baix Penedès, que... i el Vidal i Aguilar. Sí. Uh-huh. I aquest que és l'alcalde de Llorenç. Aquesta la van fer a tres pobles, la van fer a quatre pobles. Arbós, va començar a l'Arbós, vam anar a la Bisbal, Calafell i Llorenç. I va acabar Llorenç.